Bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies per la vostra presència. Transició energètica i nova ciutat és el tema d'avui, la tercera conferència d'un cicle que hem titulat Un nou model de ciutat pel segle XXI. És una proposta que hem endegat de forma transversal tres seccions de l'Ateneu: Economia, Ciències i Tecnologia i Ecologia, que cada vegada estem més interrelacionades, inevitablement, jo diria jo, interconnectades a la Comissió de Cultura. Crec que és un fet positiu per l'Ateneu. Va ser el gran ecòleg Ramon Margalef que considerava l'ecologia més transdisciplinària que interdisciplinària, perquè fa servir o integra elements de totes les disciplines com l'economia, les ciències naturals, la sociologia o també la tecnologia. És a dir, reivindicava l'economia supeditada a l'ecologia i a les seves lleis, i no a l'inrevés. Els polítics i els economistes previsibles els hi costa admetre aquesta visió del nostre prestigió científic. Però la crisi climàtica, que n'hem parlat moltes vegades en aquesta aula, i les radicals mesures que caldrà aplicar, ens indica que ens haurem de plegar a favor d'aquest nou paradigma que és la bioeconomia i la mesura d'entendre de forma diferent el desenvolupament i també de les nostres ciutats. El darrer informe del Club de Roma, no sé si heu tingut accés, d'octubre de l'any passat, la transformació és possible, és el títol d'aquest informe. Recordeu que el primer informe del Club de Roma va ser l'any 72 amb els límits del creixement. Ens torna a advertir de que serà impossible l'assoliment de forma integrada dels objectius del desenvolupament sostenible pel 2030 adoptats per l'Assemblea General de les Nacions Unides i recentment també per la Comissió Europea si això es fa a partir del creixement convencional. Déu-n'hi-do l'OPA. I en el centre d'aquest debat estem. Un debat que hem de resoldre i entenem que hem de resoldre i concertar amb urgència doncs tots els indicadors del grup intergovernamental d'experts del canvi climàtic i de l'Organització Meteorològica Mundial són enormement preocupants, jo diria alarmants. I entre aquests indicadors hi ha els nivells de contaminació de les ciutats com Barcelona. Avui mateix hi ha un índex d'alerta climàtica i molt greu, no? Vull dir, hem superat en alguns barris els 200 micrograms per metro cúbic d'òxid de nitrogen. Tota l'àrea metropolitana està en una situació d'alerta i no hi ha hagut cap reacció per part de l'Ajuntament, val dir-ho. Més del 80% de les ciutats del nostre planeta superen els límits de qualitat de l'aire establerts per l'Organització Mundial de la Salut, provocant greus problemes de salut i d'increment de morts prematures. Concretament, l'OMS diu de més de 3 milions al món, dels quals hi ha 600.000 nens menors de 15 anys. La meitat dels gasos d'efecte hivernacle provenen de les zones metropolitanes que tenen les centrals de producció, com tots sabem, llunyades, tèrmiques o nuclears. Pensem que l'any 2050 la població mundial serà el 70% urbana i que en conseqüència és en aquestes grans metròpolis on s'hauran d'aplicar amb més urgència l'eficiència i amb eficàcia també la transició energètica. Aquí hem parlat molt de mobilitat descarbonitzada, d'ordenances solars, d'estalvi d'energia, la bioarquitectura, la digitalització del servei de la sostenibilitat, va ser la darrera conferència. Tot això pot ajudar moltíssim a mitigar el canvi climàtic. Ara bé, per aplicar aquestes mesures s'ha de produir unitat política i estructures de governança, sobretot transversals i innovadores. La creació de ministeris de transició ecològica i energètica i també de que els ajuntaments treballin en aquesta línia poden ser mesures eficients per a aquesta nova gestió. No sembla, però, que a Catalunya les coses vagin massa bé segons alguns informes que venen a dir que no complirem els objectius d'energies renovables en el consum elèctric de l'any 2030 previstes per la Llei de Canvi Climàtic i probablement haurem d'importar electricitat dels parcs eòlics o solars d'altres comunitats, el qual serà bastant paradoxal al nostre país. Per tot això hem convocat aquesta taula rodona, una fila zero també, amb destacats experts i expertes en la qüestió energètica perquè ens ajudin a diagnosticar i a definir un full de ruta per la nova ciutat, per aquesta Barcelona descontaminada que tots aspirem. Us els presento, el seu currículum és extens, demano que em disculpin que l'hagi sintetitzat. La Carlota Pi estava convocada, és la cofundadora de La Luz, suposo que arribarà més tard, no ens ha trucat desconvocant, per tant esperem que arribi. L'Assumpta Ferran,
serà la primera a parlar, és física de l'atmosfera i membre del patronat de la Fundació d'Energies Renovables, exdirectora de l'Institut Català de l'Energia i exdirectora de Qualitat Ambiental del Govern de la Generalitat. Des de la direcció de l'ICAEN va liderar el procés de concertació per l'aprovació de les bases del Pacte Nacional per la Transició Energètica de Catalunya i la seva transposició a la Llei Catalana de Canvi Climàtic. Actualment és directora de la Unitat de Mobilitat Elèctrica i Serveis de Flexibilitat de l'ICAEN. Tenim també el Ramon Segarra, que és enginyer industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya, màster en Automatització Industrial i Robòtica per la Universitat Politècnica de Catalunya i fins al juliol del 2011 fou director d'Infraestructures de la Societat Pública Municipal 22 Arroba. Destacar les seves contribucions a la climatització de districte i del districte i a la recollida selectiva de residus. Ha treballat també en projectes de parcs eòlics i solars. I finalment Ramon Garriga, que és enginyer industrial especialitzat en tècniques energètiques, que va ser cap d'operació de la central nuclear de Vandellòs fins al 1980, seria 9 anys abans que hi hagués l'incendi que va patir i que va obligar al tancament de la central. Ha estat director de l'Institut de Recerca d'Energia de la Generalitat del 2014 al 2016, degà del Col·legi d'Enginyers i cofundador i president de l'Institut Català de Tecnologia i vocal del Consell Assessor del Desenvolupament Sostenible de Catalunya i és autor d'Energia entre el risc i l'esperança. Actualment és director del Parc de l'Energia. Tenim a fil a zero també el Miquel Barceló, que és enginyer industrial i economista, el Ricard Faura, que és ponent de la nostra secció de Ciències i Tecnologia, l'Alfred Puig, que és de la secció catalana de la Unió Espanyola Fotovoltaica, i el Pep Centelles, del col·lectiu per un model energètic social i sostenible. També el Jaume Morrón, que és gerent d'Eolicat. Té la paraula, doncs, l'Assumpta Ferran. Moltes gràcies per la vostra presència i per rebre el convit de la nostra secció, o de les seccions que hem convocat a aquest acte. Gràcies, Santi. Bé, gràcies a tothom, abans de res, no? I el dia que vam parlar, que em vas proposar el repte aquest de la governança, dic, home, abans de governar res cal entendre les coses, no? Llavors, més que entrar directament en governança, dic, anem a veure si entenem tots plegats el que ens ve per davant, no? Llavors, vas repartir una mica els temes i a mi em vas posar a mobilitat. Bueno, jo ja saps que qualsevol m'hi hagués llançat, no? Però potser i la mobilitat i la portaré cap a la banda de l'electricitat, que és el que crec que lliga més amb la qualitat de l'aire, que tothom té les seves passions en el món, la meva és la qualitat de l'aire. Això no ho has dit, però entre les meves feines, la que va fer que tot el cabell se'n tornés blanc, i tot és tot, per això jo abans era morena, ara està llit, i que em sortís una erupció a la cara que feia molts anys que no em sortia, va ser declarar el primer episodi de contaminació a la conurbació de Barcelona, l'any 2011, el mes de març del 2011. Jo estava nomenada com a directora de qualitat ambiental el 25 de gener del 2011, un mes i mig després, proclamàvem el primer episodi que de fet no es havia declarat mai un episodi a Barcelona. Es havia estat l'any 86 molt a prop de fer-ho, però no es va fer. París ho va fer l'any 2014, Londres també, i Madrid el 15, però l'11 va ser aquí. Jo crec que ningú es pot imaginar el que va significar allò. Jo després d'allò ja qualsevol cosa és vàlida, no? Perquè si tu ara has comentat que l'Ajuntament de Barcelona sembla que no diu res, és que en aquells moments això era el gran tabú, i de fet crec que el primer episodi es va poder declarar perquè ningú sabia el que era un episodi de contaminació, per això me'l van deixar de declarar. El segon hi va haver una crisi nacional pràcticament abans de declarar-lo. Però això no ho sentiu? Per això diguem-ne, si hem de conscients que s'estan produint transformacions, ara tampoc? Que s'estan produint transformacions molt ràpid, que ens semblen que no, però el 2011, insisteixo, era declarar un episodi, era algo salut mateix, la Conselleria de Salut es va quedar alarmada, que esteu fent tots plegats, no sé què, és a dir, 5 anys després hem arribat a una certa normalitat. Bueno, per tant, siguem-ne conscients d'això, que la cosa va més ràpid del que sembla, no? Jo per tal d'entendre aquest repte que ens posaves, la governança, dic, deixa'm, torno enrere, jo deia, la revolució de la demanda és possible, jo parlaré molt de demanda. Clar, amb el barret de Fundació Renovables, jo les renovables les dono per fetes, no pot ser d'una altra manera. Me'n vaig a l'altra banda, les renovables és l'oferta. Me'n vaig a la banda dels ciutadans, de la indústria, els que consumeixen, no? Parlaré molt més des d'aquesta banda.
I sí, m'atreveixo a somiar, perquè és possible. Claríssimament és possible. Ara caldrà voler, caldrà voler. I quin paper crec que ha de tenir la ciutat? I per això ho hem d'entendre. Home, en matèria de renovables, la ciutat, per molt renovable que vulgui ser, ho té una mica difícil. Per sort, som ciutats compactes. Això en el seu moment va tenir un gran avantatge pels temes de mobilitat i de despesa energètica. Però el fet que siguem tan compactes vol dir que tenim poca superfície lliure i que vivim molt amuntegats. Per tant, fer tota l'energia d'aquest munt de gent difícilment la farem dintre aquesta pròpia ciutat. Per tant, un dels primers papers que haurà d'entendre la ciutat és que la transició energètica no la farà com no faci un contracte social amb el territori, amb la zona rural. El primer que haurem d'entendre és això. Jo a mi, per sort, com que em toca mobilitat, el que parlaré és de com la ciutat ha de gestionar les energies renovables, que no és el mateix que produir-les, com les ha de gestionar. No? Continuo amb l'Einstein, que us havia posat, aquesta frase que jo crec que és una de les que a mi més m'agrada, no? Que si tingués un problema transcendental a resoldre i té una hora per resoldre-la, dedicaria 55 minuts a entendre l'enunciat i 5 a resoldre'l. Jo crec que estem en un problema de la magnitud d'aquest estil, no? I fixeu-vos fins a quin punt, crec que segurament tots els que esteu aquí llegit, sentats, heu llegit el llibre de Jeremy Rifkin, La tercera revolució industrial, però l'hem llegit tots, és un llibre de l'any 2011, parla de la tercera revolució industrial. Aquests dies que tenim el Mobile World Congress jo ja he sentit la cinquena revolució industrial. Dius, home, és que aquí en 8 anys fem 2 revolucions industrials, com a xurros fem les revolucions industrials, no? Dius, que potser no l'hem feta, eh? Com defineix ell una revolució industrial? Una revolució industrial és una convergència de transformacions profundes en l'energia, en el transport i en les comunicacions. Home, que jo sàpigui, avui el transport majoritari continua sent el motor de combustió interna de Henry Ford, el de la segona revolució industrial. Per tant, aquí estem a la segona. I en quant a l'energia, el petroli continua sent el 55% del consum energètic i la resta de combustibles fòssils doncs fins al final, no? Perquè l'energia renovable en volum a nivell mundial encara és molt petit. Per tant, segona revolució industrial. Per tant, primer, sentem-nos. On som? Jo crec que estem obrint la porta a la tercera revolució industrial. La tecnològica digital de comunicacions, i la Carlota ja la tenim aquí. Hola, Carlota. Carlota t'hi ha avançat. Mira, ara en parlàvem. Ara en parlàvem, no? D'aquesta suposada cinquena revolució industrial, quan d'altres diem que estem obrint la porta a la tercera. Per tant, aquesta és la primera de les coses que hem de tenir present, no? Cuidado amb el màrqueting. Primera de totes. Segona, com que ho he plantejat com una equació, he posat en molt petitet algo que jo mateixa sóc capaç de veure, em sembla que posa condicions de contorn en petit. Reptes, oportunitats i obstacles. Això són les condicions de contorn d'aquest problema, equació que diríem que plantegem, no? Per una banda, salut i qualitat de l'aire, en parlàvem ara, no? Potser és el que ens és més fàcil d'entendre. Segona, acció climàtica en matèria de transport és l'únic que continua creixent. És a dir, de tots els sectors, les emissions del transport continuen a l'alça. Curiosament, quan mirem resultats de pactes municipals pel clima, siguin més grans o més petits, a tot arreu surt que el transport ha baixat al voltant d'un 19-20%. Dius, doncs a mi no em surten els números perquè diuen que pugen. Per tant, aquesta és una altra de les coses aquestes que hem de tenir present. L'altra és dependència energètica. Bé, aquesta per mi no és que sigui una barrera, aquesta és que és un mur com aquests que comenten aquests dies al Suprem, no? És d'aquesta magnitud, aquesta barrera. Per què? Mira, fixeu-vos que a la darrera cimera de la ONU del canvi climàtic, més enllà de debatre's les regles de com s'ha de mesurar tot plegat, es va posar damunt de la taula l'informe de la IPCC de que nois no tenim temps, tenim molt poc temps per davant per fer aquesta transformació. No es va aprovar la seva acceptació, perquè hi van haver 4 països que van dir que no, els que se'ls va dir l'eix del mal, curiosament, tots ells petrolers. Per tant, cuidado amb aquesta barrera que de menor no en té res. No? Per l'altra banda, home, la nova geopolítica mundial obre la porta, està obrint la porta. No? Aquest és l'informe d'IRENA de fa menys de 2 mesos, l'Agència Internacional de les Energies Renovables, que ens parla d'una nova geopolítica que ens ve per davant.
a nivell de seguretat energètica hi guanya pràcticament tothom, perquè recursos renovables d'un tipus o d'un altre en té tothom, però després hi ha els que hi guanyen tecnològicament, Xina i Alemanya, no? Fonamentalment. Però bé, nosaltres tenim el recurs, per això us poso recordar sempre que més enllà de que les renovables totes han de ser benvingudes, n'hi ha una que brilla amb llum pròpia. I tinguem-ho sempre present, que n'hi ha una que brilla amb llum pròpia. Per tant, tinguem clar aquest tema, no? I tot això, aquestes condicions de contorn, se n'hi afegeixen unes noves molt, molt recents que no les podem obviar. Què està passant al voltant del clima a Europa? Mireu, les manifestacions de gent jove al voltant de Brussel·les, primer quan van començar a Brussel·les, després van a Austràlia i estan voltant, i em sembla que és el dia 15, ens toca aquí, que aquesta és la global, liderats per una nena. I s'ha muntat un cristo que es veu que a les properes eleccions de Bèlgica tothom ha canviat el seu programa electoral per incorporar algo que no hi era, no? Però tampoc podem oblidar que a l'altra banda tenim tota la problemàtica de les armilles grogues, crec que tots ens vam ser conscients, que també tenien a darrere un concepte energètic, era l'increment dels impostos al gasoli i la gasolina per fer aquesta transició energètica. I per tant, tot això el que ens ha de fer una reflexió és, una, anem tard, dos, la gent jove, que és qui se la juga, ens diu que actuem ja d'una vegada i que, cuidado, actuar vol dir fer el que cal i no fer allò que políticament és correcte, que són dues coses diferents. I per l'altra banda ens estan dient que ha de ser justa aquesta transició. Per tant, cuidado en fer-ho pagar sempre tots els mateixos. Per tant, aquest problema es va complicant, les condicions de contorn es van sacsejant a l'hora de definir aquesta governança i tot això ho haurem de tenir present. Bé, aleshores, aquí en aquestes condicions de contorn hi ha qui comença a assignar valor a les variables d'aquesta equació, no? I és anar definint aquest futur, que tot allò que fem avui, les decisions que prenguem avui, en realitat és l'energia d'aquest futur, no? Però són les decisions d'avui. Aquí tenim per una banda els compromisos de París, l'altra l'estratègia europea del 2050, l'altra el marc estratègic d'energia i clima que va presentar l'Estat fa 4 dies, i aquí a Catalunya podríem tenir el Pacte Nacional de Transició Energètica i la Llei de Canvi Climàtic, no? Bueno, això és el que tenim aquí. Aleshores, arribats en aquest escenari, a mi em permetreu que abans de parlar de mobilitat parli d'electricitat. Fa uns anys, per parlar de mobilitat, parlàvem de petroli. Ara hem de parlar d'electricitat. Per tant, haurem d'entendre l'electricitat com funciona. Estic segura que tots aquí enteneu com funciona l'electricitat, però deixeu-me que m'hi posi una mica. Mireu, estic segura que gairebé tots sabeu que tots els electrons que estan arribant a tots els fluorescents que hi hagi per aquí s'estan produint pràcticament en aquest mateix moment, molt probablement, molt probablement. Bueno, potser els cicles combinats avui, perquè com que hi ha vent zero, d'eòlica segur que no, o de nuclear o de cicles combinats. I com que els cicles combinats els tenim més a prop, potser avui ve dels cicles combinats, no? Per què? Pues perquè aquest electró, en el moment que s'està produint, allà on s'està produint, i ha de complir sempre les lleis de Kirchhoff, que vol dir que agafarà sempre el camí més fàcil per arribar allà on s'està fent aquesta demanda. Això era el gran hàndicap de l'electricitat a principis del segle XX. L'electricitat la coneixem des del segle XVIII, però no anava gaire enlloc perquè no sabíem com manipular-la, no sabíem com gestionar-la, no sabíem com transportar-la. El gran salt que es produeix a finals del segle XX-XXI és la famosa batalla de les corrents, corrent alterna, corrent contínua. En aquells moments anàvem amb corrent contínua. Això vol dir que la corrent contínua, quan es transporta, es perd moltíssim, se'n perd molta. Per tant, allà on es feia l'electricitat s'havia de consumir ben bé al seu costat. Per tant, això eren models molt més locals de generació i de consum. En aquell moment, Nikola Tesla posa damunt la taula la corrent alterna, que és la solució per poder transportar a molta més llarga distància. Fan la prova amb energia hidràulica, amb les catarates del Niàgara, allà és on es fa la prova i funciona, i a partir d'allí podríem dir que comença el nostre model elèctric i energètic de la segona revolució industrial. És a dir, un model de centralitzat, grans plantes que transporten a molta distància a llocs on hi ha consum. Per tant, van resoldre el transport. Però hi va haver una cosa que no la van resoldre encara, a finals del segle XX. El que no van resoldre va ser l'emmagatzematge, que també el coneixem, per cert, des del segle XVIII. De fet, en 1800, em sembla,
1780 i pico, em sembla que és quan Volta posa la primera pila damunt la taula, una pila que pràcticament ha sigut la mateixa fins a l'any 91 del segle passat. Per tant, l'emmagatzematge no el vam saber resoldre. Per tant, aquell model elèctric va funcionar amb un sistema centralitzat de generació, transport i consum i sense capacitat d'emmagatzemar. Per tant, una gestió del just in time. Bé, això transportat a data actual, i aquí ha començat a fer la transició energètica i ens porta bastant avançada. No? Llavors, aquí us he posat dos models d'algú que ens porta avançant de fa un cert temps. Califòrnia per una banda i Alemanya per l'altra. Califòrnia en matèria solar. Califòrnia és dels que s'han adonat que en els darrers 5 anys l'energia solar ha baixat un 80% de preu. Per tant, ha començat a fer instal·lacions dimensionant-les pel dia més curt de l'any. Clar, el dia més llarg de l'any o quan ens apropem a la primavera i cap endavant, doncs, té un problema. Té més electricitat que no pas gent consumint. Per tant, què fa? Intenta vendre a l'Arizona. Arizona també se n'han adonat del problema que té, diu, no te la comprem i tampoc ens la regales, ens pagues per consumir. Alemanya, més del mateix, però en aquest cas amb eòlica. No? Per tant, tenim dos models d'empreses que haurien d'estar interessades en invertir en renovables, que el que es troben a l'altra banda és que no sé com hem de fer els números si resulta que acabem ensorrant absolutament el mercat, no? I fent arribant a valors negatius. I aquesta és la clau. Oferta, demanda. Anem a parlar de demanda. L'oferta serà renovable. Però hem de treballar amb la demanda perquè això sigui possible. Si no, no serà possible. Perquè, evidentment, els números no sortiran de cap manera. I quan hem de treballar amb aquesta demanda, això es posava aquí, aquest oferta-demanda, nosaltres som la personeta aquesta. Estem en aquesta banda. Llavors, el primer lloc on veiem com treballem aquesta demanda, mireu, a data d'avui ja tenim una variabilitat en el nostre mix elèctric, intermitència, variabilitat, dificultat de gestió, digueu-li com vulgueu. Per què? Doncs perquè tenim un 20% de l'energia que utilitzem que ja compleix aquest requisit, que és l'eòlica. A més, l'altre dia això ho comentava en Jaume Marrón, dius, tens tota la raó, l'any 2021 probablement l'eòlica farà el sarpazo a la nuclear, si instal·lem tot el que en aquests moments ha entrat a la subhasta, no? Per tant, resulta que la principal font d'energia ja compleix aquesta intermitència. Com ho hem resolt, això? Ho hem resolt de dues maneres. Recordeu, cuidado, que sempre hi ha la nuclear que està treballant amb encefalograma pla, sempre està allà, aquesta no flexibilitza pràcticament res, no? Està sempre funcionant i, per tant, tot el que genera algú ha de consumir. I, per l'altra banda, tenim aquesta eòlica que entra i surt en funció del que li convé, però per la nit sol bufar més el vent i, per tant, se'n produeix més. A la nit nosaltres, que fem? Mireu què feu tots vosaltres a la nit, consumim més aviat poc. Per tant, hi ha unes càrregues que es posen en el sistema que tenen molt poca demanda. Si n'hi anem posant més d'aquestes càrregues que no gestionem, la cosa no s'aguanta per enlloc. No? Aleshores, per solucionar això, en aquells moments es va fer, per una banda, la discriminació horària, que és això, diguem, és el petit punt que els ciutadans podem jugar, poquet, però podem jugar amb això, i per l'altre es va construir en paral·lel tota una flota de cicles combinats en paral·lel en els parcs eòlics, pràcticament tenint la mateixa potència d'un i de l'altre. Bueno, i aquesta manera va ser la d'equilibrar aquest sistema. Això amb un 20% d'intermitència. Però què passa? És que la directiva que s'ha aprovat d'energies renovables parla que hem d'anar a un 32% de renovables. El que ha tret a informació pública el govern de l'Estat és que anem a Espanya a un 42% de renovables. Això, traduït a què ha de fer l'electricitat, resulta que hi ha un 74% d'electricitat renovable en el sistema elèctric el 2030. D'aquest 74%, no, d'aquesta totalitat, del 100%, el 60%, no el 20%, el 60% presentarà aquesta intermitència, aquesta manca de gestió. Bueno, això no sé com ho veieu, però torno a posar aquestes figuretes que l'equilibri se'n va fer punyetes directament, no? És a dir, absolutament desequilibrat el sistema. Aquí us poso la corba d'ànec, he posat un ànec expressament per recordar que és la corba d'ànec, que al final no és res més que allò que fem de nou, no? Fem grans puntes de consum, grans pujades de consum, que més o menys el sistema flexible actual, el sistema fòssil, s'engega i s'atura una mica a funció del que volem nosaltres, no? En un sistema on que de cop i volta pot caure el vent, pot posar-se núvol i cau gran part de la generació, però l'oferta es manté,
qui ve a posar energia en aquest sistema? Perquè si no, aquí la llum cau, eh? I cau la freqüència, cau tot, i cau el sistema. Qui ve a salvar la papereta? Qui pot salvar la papereta? Avui la papereta la poden salvar els cicles combinats i la poden salvar les centrals hidroelèctriques que acumulen aigua, però aquestes no es dediquen a això. Avui aquestes es dediquen a marcar preu. Home, ja s'està parlant que aquesta no ha de ser la seva funció a mesura que les concessions s'acabin. No? Però d'avui es dediquen a marcar preu. Per tant, quan diuen el preu més alt és el del cicle combinat, sovint és el de la hidràulica emmagatzemada. Aquestes són les que ho saben fer avui. I nosaltres? Bueno, doncs nosaltres no. Nosaltres aquí encara juguem molt poquet amb aquesta discriminació horària, però haurem de jugar. Si no juguem, això no funcionarà. I és aquí quan l'Agència Internacional de l'Energia, en el darrer World Energy Outlook del 2018, ens posa un petit capítol que ens diu que anem al tanto que un sistema tan renovable tindrà com a columna vertebral la flexibilitat. I per tant hem de començar a treballar molt seriosament amb la flexibilitat. I fa uns rànquings de necessitat de flexibilitat i diu que quan estàs al voltant del 20%, on som ara, amb sistemes convencionals, cicles combinats, ja en té prou. Però a mesura que aquest 20% va pujant, haurem d'invertir més en flexibilitat i quan ens n'anem al 60%, tots els focus de flexibilitat que puguin existir s'han de posar en funcionament. Tots. I aquesta, per mi, és la transició energètica. Aquesta flexibilitat que haurem de portar. Bé, ja us he dit què és per mi la transició energètica. Aportar aquesta flexibilitat a les renovables, perquè si no, no anirem a un 100% de renovables, ni anirem a un 42, ni anirem a un 40. Ara me'n vaig a la banda de la mobilitat. Mireu, això és el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima que es va presentar la setmana passada. Jo us he agafat dos trossos d'aquest document que és d'unes 300 planes, on hi ha per una banda que diu que el transport a l'any 2030 haurà d'assolir que el 22% de l'energia que dediquem a moure'ns, nosaltres i mercaderies, ha de ser renovable. Això ho diu per una banda. I per l'altra diu que pels temes d'eficiència energètica, qui més hi contribuirà serà aquest sector. No soc incapaç de veure els números, no sé si els veieu vosaltres, em sembla que és un 38% el que li demanen que contribueixi. Sí, és un 38%. I de tots els sectors, és a dir, transport, indústria, serveis, edificació, estableix tot un seguit de mesures de què ha de portar d'estalvi cada un d'ells d'aquí a l'horitzó del 2030. Mireu, tot el que és de color més o menys rosa és transport. La indústria fa trampa, ha amuntegat totes les mesures en una sola. Si sumo totes les de transport va per sobre. I a les de transport n'hi ha dues, que són les que us assenyalo, a la que li dona més estalvi d'emissions i d'energia de tot el pla, de tot, és el canvi modal. És a la mesura que li dona més estalvis. I la següent mesura, que és l'altra que teniu assenyalada, són aquests 5 milions de vehicles elèctrics que han sortit. De fet, aquests 5 milions de vehicles elèctrics, és curiós, apareixen com de cop i volta, però tota l'estona intenta no parlar d'ells, intenta parlar de mobilitat sostenible, medios de diversificació alternativa, intenta donar-li voltes per no acabar dient això, però després posa 5 milions de vehicles elèctrics. És l'altra mesura on posa més estalvis. Per tant, 5 milions de cotxes elèctrics. 3 minuts, ràpid, ciutats, abans ho dèiem, han de liderar aquesta transició energètica. Ho estan fent ja, ho estan fent. Aquí teniu diferents notícies de què ha passat amb les implantacions de zones de baixes emissions. I els judicis que s'han obert de ciutadans que demanen aire més net, que van als tribunals i guanyen, els estats que hi van en contra i perden, bueno, tot això ha passat durant aquests 5 anys. Però la realitat ha estat aquesta, que no hi ha hagut cap senyal econòmic en el mercat. A data d'avui no s'ha modificat l'impost de matriculació, ni el de circulació, ni la fiscalitat al dièsel. S'ha donat una pròrroga de 2 anys al cicle d'emissions dels vehicles, aquí, no la resta d'Europa. Els ajuts són baixíssims en matèria de vehicle elèctric, però el ciutadà ha vist que aquí estan passant coses i ha canviat la tendència d'adquisició de vehicles.
El dièsel, perquè us feu una idea, el 2007 hi ha el primer procediment sancionador per partícules a la Generalitat de Catalunya. El 2010 hi ha el d'òxids de nitrogen. Si mireu aquí què passa amb el dièsel el 2007, el 2010, no passa res. Continua pujant, continua pujant. S'estabilitza perquè entrem en crisi econòmica i, per tant, hi ha davallada de ventes, però no perquè canviï la manera amb la que comprem. I no és fins al Dieselgate, el 2015, setembre del 2015, que hi ha aquesta sensació que aquí està passant alguna cosa. Que això coincideix també amb que ja hi ha més ciutats que declaren episodis de contaminació. A partir d'allí es comença a veure aquesta inflació, però cap a on? Cap a la gasolina. Per tant, això que, aquesta qüestió que plantejava és que la solució és equivocada. No és aquesta. La solució no és passar cap a la gasolina. Més coses. Amb tot això, més enllà del paquet d'energia, hi ha el paquet de mobilitat. Això és una renglerada del que ha passat en poc temps. En un any, el comissari Cañete parlava de que era una revolució industrial anar a una reducció del 30% de les emissions. Hem acabat amb un 37,5% de reducció. Per tant, la revolució aquesta se suposa que encara és més grossa. Amb una amenaça, amb moltes amenaces dels fabricants de vehicles convencionals, no una, moltes. Però la primera diu, això no tindrà èxit fins que no tingueu instal·lacions de 400 kW instal·lades per carregar. És a dir, copiem el model de les benzineres. Copiar el model de les benzineres, les curt perquè tinc poc temps, és, si aquest model passa per posar punts de recàrrega de 22 kW, són petitets, aquí ens hi estem bastantes hores, eh? Aquesta càrrega val 3 vegades més que el dièsel. Vale? Aquí no ho podeu veure, però si veieu aquesta transparència, això és un informe, és un estudi d'Endesa que diu que no pot ser que valgui 3 vegades més. Per tant, hi hauran d'haver molts ajuts públics perquè valgui menys o igual que el dièsel. Això per 22 kW de potència de càrrega. Si anem a 50, que és la càrrega ràpida, que el terme de potència val 4.000 euros, només el terme de potència, ens n'anem a que aquest sobrecost se'n va a 10 vegades. I si anem a 400 kW, ja ni us ho dic. Ja ni us ho dic. Val? I què val carregar a casa? Tendeix a zero. Tendeix a zero, després amb la Carlota ho veurem. Tendeix a zero, és a dir, que no va per aquí la cosa. Per tant, com que no va per aquí, transició o revolució. I aquí a mi em va molt bé en Jorge Wagensberg, que ens va deixar fa un parell d'anys. Evolució és un canvi de resposta, revolució és un canvi de pregunta. Estem davant d'un canvi de pregunta claríssimament i ens estan fent veure que és un canvi, només un petit canvi amb la resposta. No estem parlant de treure una cosa per fer una altra que és idèntica. Però això ja va passar també a principis del segle XX. A Henry Ford ningú li demanava una benzinera. Com li demanava una benzinera si no sabien ni què era una benzinera? Però sí, aquest canvi tecnològic va servir, perquè en aquella època també hi havia plataformes, això no és nou, eh? En aquells moments, amb el número de cavalls que hi havia circulant, la porqueria que hi havia per les ciutats era tremenda. També hi havia plataformes contra aquesta porqueria i, de fet, els pisos nobles anaven pujant d'alçada per no estar tan a prop de les pudors de tot allò que hi havia per allà, no? Qui va fer el canvi va ser el canvi de tecnologia cap al motor de combustió interna. I algú s'imaginava que darrere d'allò vindria tot això? Aquest canvi tan radical, extraccions de petroli, oleoductes, petrolers, ports que ho reben, refineries, benzineres, plantes d'asfalt, perquè els cotxes van per l'asfalt, l'asfalt també va en petroli, i Seat, perquè el cotxe havia de ser assequible, si no aquí no arribàvem, Seat ja ens n'anem al 50, al 60, no, al 57 em sembla que és Seat, no? Al 50. Per tant, 50 anys més tard, això es fa possible, per cert, amb inversió pública. Tant Acesa, la planta d'asfalts, com Seat, eren empreses que pertanyien a l'estat espanyol. Continuo. Arribat aquí, aquesta diguem-ne, equació, hi ha un cercle virtuós. Eureka, el cercle virtuós és que les renovables i la càrrega del cotxe elèctric intel·ligent són indissociables. I que sigui intel·ligent, perdoneu-me, passa per entendre que a l'àrea metropolitana més o menys tenim 2 milions de cotxes, jo hi en trec un haurem de ser capaços d'eliminar-lo, en queda un altre. El que queda, si tots ens posem a carregar en mode no 5G, en mode a molt estirar 1.0, que és el mode que estem fent actualment, vol dir que tothom que utilitzi una plaça de pàrquing que no visqui en aquell edifici, que és el que està passant avui, nou subministrament de 3,7 kW. I embolica que fa fort. Perquè tots sabeu que per l'edifici entra una escomesa, que ja li hem sumat els aires condicionats, allà ja hem anat sumant coses, cada cop està més pressionada, i ara imagineu-vos que cada cotxe elèctric 3,7 kW més. Vinga! Gran intel·ligència.
No va per aquí. No va per aquí, la cosa va per aplicar intel·ligència. De què van les directives europees i com s'està això plantejant a l'Estat espanyol? Va d'això. Va tot d'això, no? I de fet tots aquests temes són repetitius dintre d'aquestes directives. I aquí ens hi falta la digitalització, òbviament ens hi falta, però és que aquesta és la que tenim. Com ho integrem? I si ho integrem tot és quan anem a plantes virtuals de bateries que comencen a sumar-se, no una. Fixeu-vos, això és Califòrnia, que això ens porta bastant avançada, n'han sumat 6.000 ja de bateries de cotxes. Sumant 6.000 bateries de cotxe tenen una bateria de 30 megawatts. Val? Ràpid, aquí us he posat a vosaltres, teniu la luz, també aquí apareixeu. Això ho estem veient aquí també, comencen a aparèixer empreses com la luz, com Wibat amb Besòs i Bàtia, Entra, que hi ha una associació de diferents empreses distribuïdores, de les 6 distribuïdores i no distribuïdores, de les que 4 són catalanes, n'hi ha 6, 4 són catalanes. Tenim també la comunitat energètica Sonen, és a dir, tot això s'està movent per aquí, no? Per tant, hi ha moviment. Què està dient l'avantprojecte de llei de canvi climàtic? És molt petit, no ho veieu, però ja està creant la figura de l'agregador, el que agrega tot això. Comença per l'agregació de la demanda, la de l'oferta vindrà més tard, comencem per la de la demanda, tot això ja està en aquesta normativa, no? Llavors, què hem d'entendre nosaltres? Hem d'entendre que aquesta tecnologia pot ser nostra. És a preu de ciutadà. Tenir un cotxe elèctric amb les maneres que vulgueu, deixant-lo sempre al pàrquing i utilitzant-lo el mínim possible perquè gestioni força energia, és a preu de ciutadà. Tenir una placa solar actualment és a preu de ciutadà. Per tant, tenim l'emmagatzematge, tenim l'energia i tenim la digitalització en el mòbil, que segur que ja teniu tots a la butxaca, que pot ser propietat nostra. Per tant, hem d'entendre que si això és nostre, tenim molt a pintar amb tota aquesta història, no? I això s'està produint, fixeu-vos. Això és el centre cívic de la Sagrada Família, el que tinc jo més a prop de casa, on Som Energia i van a fer una xerrada d'autoconsum. Mireu com estava de ple. Per tant, ja sé que ara us podeu pensar que això sona molt futurista, eh? Però aquest és en Bill Gates. En Bill Gates ens recorda que tenim tendència a sobreestimar el que passarà en els propers 2 anys. I no tenim idea de visió de veure què passarà d'aquí 10 anys. Anem al tanto perquè venen canvis molt profuns. I la ciutat té un gran paper a jugar, però possiblement no és el de generar energies renovables, és el de gestionar-les i el de fer un pacte amb el territori. Molt bé, molt bé. Gràcies, gràcies, Assumpta, per aquesta visió global de la problemàtica energètica que ens ajuda molt a introduir també la propera convidada, que és la Carlota Pi, que és enginyera industrial, presidenta executiva i cofundadora de Hola Luz, la distribuïdora d'electricitat, com sabeu, especialitzada en energia verda, és professora de postgrau en eficiència energètica i màster de gestió d'energies renovables a l'Universitat de Barcelona, no? I té més de 15 anys d'experiència professional en el sector elèctric a Espanya, Alemanya i Estats Units. I va ser guardonada el 2016, no? Per la revista Forbes, eh? A la revista Forbes com una de les 100 persones més creatives. Ara ens ho demostrarà. Tens la paraula. Jo fa 7 anys, ara ja quasi 8, estava en un bar. Estava allà amb l'Oriol i amb el Ferran, que són els meus socis fundadors, cofundadors. Ens acabàvem de graduar després de fer el màster executiu a l'IES i estàvem allà prenent unes cerveses i pensant en què podíem fer nosaltres per fer que aquest món, que a vegades és una mica complicat, fos millor. Perquè tot això a vegades sembla com molt gros, no? I allò, després de la tercera cervesa, jo me'n vaig cap a la meva motxilla i trec d'allà un document, no?, que tenia 50 o 60 pàgines, i la primera pàgina posava compartir energia verda, una fumada. I l'Uri i el Ferran, que són persones confiades, van agafar aquell document, el van passar així una mica a les pàgines i va dir, va, vinga, fem-ho. I així és com va començar tot. Nosaltres vam començar amb aquesta visió de connectar persones a l'electricitat. Primer, via internet, via amb la proximitat, afegint una capa d'estalvi, afegint una capa de tecnologia, sempre energia verda. Al principi no ens atrevíem molt bé a dir-ho, te'n recordes, Alfred?
perquè ens feia por no poder-ho certificar. Després va sortir el sistema de certificats de garantia d'origen de la CNMC i nosaltres vam començar connectant persones a l'energia verda. Què fem actualment a Olaluz? A Olaluz comprem electricitat que prové de generadors 100% independents i renovables. A Espanya n'hi ha centenars. Una planta solar fotovoltaica independent, una planta hidràulica, una planta de biomassa, qualsevol generador. Ja sabeu que l'activitat de generació a Espanya és una activitat lliure des de l'any 98. L'única cosa que no es pot fer a Espanya són centrals nuclears, on hi ha una moratòria de l'any 84, però des de l'any 98 qualsevol de nosaltres es pot convertir en un generador. És una activitat que es desenvolupa en un entorn de lliure competència. Doncs nosaltres comprem aquesta electricitat directament a productors 100% de renovables i independents, lloguem, perquè els dependents no ens la volen vendre, lloguem el cable per distribuir i transportar aquesta energia i subministrem ara ja a 200.000 clients, pràcticament 200.000 clients a tot Espanya. Tenim clients a tots els codis postals d'Espanya, bàsicament clients pimes. Per nosaltres una pime és un restaurant, una farmàcia o una perruqueria, i clients domèstics. Ara mateix estem creixent a 500 clients nous cada dia, oferint-los algo que considerem que és únic, no? I és la, pensem, la nostra gran estratègia i sobre el que construïm, com veiem nosaltres, la transició energètica. Nosaltres a Olaluz ens agrada molt dir que nosaltres no venem electricitat i que no venem plaques solars fotovoltaiques, que també en venem, o bateries, que tenim un acord amb Tesla que vam firmar aquesta primavera passada per la Powerwall 2. Nosaltres a Olaluz el que realment venem, el que realment oferim als nostres clients és una relació. I com totes les relacions que valen la pena, es basen sobre un intangible que és impossible de pagar amb diners i molt difícilment o impossible replicar amb la tecnologia, i és una cosa tan sòlida, tan difícil de construir, tan fàcil de perdre, com és la confiança. Llavors nosaltres, a Olaluz, el que venem és una relació amb els nostres clients que es basa en la confiança. Potser estareu pensant, ara què diu aquesta, de la confiança i de comprar energia, de compartir energia verda, que té a veure això amb la transició energètica. Per nosaltres això és la clau. Per què? Perquè nosaltres ara, com ha explicat l'assumpte, i com a producte d'uns reptes tecnològics, tenim un sistema energètic que es basa en una generació 100%, podríem dir, centralitzada. I a més, podríem dir no renovable, perquè hi ha un percentatge d'energies renovables doncs, que encara dista molt del 100% pel que nosaltres estem lluitant. I que a més, menys té o ignora o ha crescut d'esquena a la raó per la qual tot això existeix, que són les persones. I que a més es relaciona amb aquestes persones a través de la por. Nosaltres com veiem la transició energètica? La veiem transitant d'aquest model centralitzat, no renovable, i que es relaciona amb les persones a través de la por, cap a un model on hi haurà un mix de generació centralitzada i 100% renovable, on hi haurà una necessitat de gestió i flexibilitat a través de l'emmagatzemament, com poden ser les bateries domèstiques, les bateries agregades, com aquestes que comentàvem de Califòrnia, o les bateries dels cotxes, i que a més hi haurà una part important de generació distribuïda. I fixa't tu que tornarem, que potser no, que nosaltres també som molt fans de Nikola Tesla, però potser també acabarem donant-li una mica la raó a Edison, perquè farà falta una generació també in situ, en corrent continu, que és el que fan les plaques solars, i que es pugui consumir en certs equips directament de casa que ja van en corrent continu. Aleshores, en aquest context, en un context on el nostre sistema energètic ja no només hi ha una generació centralitzada que controlen uns quants, sinó que hi ha una generació centralitzada renovable i una generació descentralitzada o distribuïda que és controlada per les persones, el que necessitarem és precisament basar tots aquests intercanvis d'energia, aquest compartir energia entre els nostres veïns, en un concepte que és el que estem construint,
que és el de la confiança. Per això és tan important també afegir aquest aspecte relacional, no només de model d'energia, de model hardcore, de model energètic, sinó també de model relacional. Aleshores, aquí coses que ens importen, coses que són fonamentals i sistemes que podem copiar. Amb l'Alfred fa anys que ens hem barallat per aviam si i l'assumpte pel balanç net, no? Això ens hagués tret de moltes pegues, oi? Perquè, però exacte, perquè el balanç net el que fa és substituir una necessitat d'emmagatzematge. Perquè el que anem a fer és a agregar moltes curves de demanda diferents que fan que la generació que s'està produint en, pràcticament en temps real pugui ser consumida instantàniament per una agregació de demandants. Això no ens n'hem acabat de sortir. Hi ha països que van amb el sistema de balanç net, com per exemple Alemanya, i han aconseguit instal·lar 1,5 milions de plaques solars fotovoltaiques o d'instal·lacions solars fotovoltaiques a les cases de la gent. Anglaterra, 800.000. Espanya, de moment, 2.000. Amb la derogació d'aquest absurd impost al sol que va passar el 15 d'octubre amb el Real Decret Llei 15-2018 aquest passat octubre, doncs l'interès per l'autoconsum ara mateix ha explotat. Nosaltres, o sigui, ha sigut una cosa, una bogeria de gent demandant d'aquesta revolució ciutadana com aquest exercici d'aquest dret o de voler pertànyer en aquesta visió del món. No? Aleshores, aquest model, aquesta transició energètica que veiem en generació centralitzada 100% renovable, una part important de generació distribuïda que permeti compartir, si no tenim el balanç net, podem tenir un altre sistema, per exemple, com el que han implantat a Holanda, que és el que s'anomena de peatges de proximitat. Perquè, efectivament, transportar l'energia amb corrent contínua des d'un gran centre de producció és més eficient que transportar-lo amb corrent alterna. Això ja ho sabem, no? Ja fa segles que funcionem així. I, malgrat tot, tenim un 14% de pèrdues per efecte Joule. Aleshores, què passa si nosaltres convertim part dels edificis de les ciutats en centres de generació? I no centres de generació que després injectaran aquesta electricitat un altre cop en corrent alterna a la xarxa i se n'anirà no sé on i tornarem a tenir aquestes ineficiències de transport, sinó energia que es consumirà in situ instantàniament. I això ens permetrà també rebaixar el cost i la necessitat d'aquest emmagatzematge, amb la qual cosa jo afegeixo un angle més, un vector més a l'escenari que ens pintava l'assumpte, que no només és tenir gestionabilitat a través de l'emmagatzematge en les ciutats, sinó també tenir generació distribuïda que ens puguem repartir amb aquests peatges de proximitat. Això ara mateix s'està treballant. Per què? Perquè fixeu-vos, nosaltres avui en dia, això a preu d'ou la luz, o sigui, més barat no ho trobareu, ens costa portar-vos a la porta de casa un megawatt hora, només de cost d'energia, de l'ordre de 130 euros al megawatt hora. 130-136, ara mateix com estan els preus de mercat. Si per comptes de transportar aquesta energia pagant els peatges i els costos de les pèrdues per efecte Joule de transportar fins a la baixa tensió ho estem produint in situ, aquest cost ens baixa fins a 70. Imagineu-vos. Imagina't quanta inversió podem fer en generació distribuïda que ens compensi aquest cost. No? O sigui, i aquesta és el que nosaltres pensem que ens pot encaminar cap a aquest altre model. I, a més, aquí podem introduir tecnologia innovadora que ens permeti tenir traçabilitat de les transaccions que ens farem entre nosaltres, perquè hi haurà persones que voldran tenir... No, sempre ho acabem, nosaltres ho acabem segmentant en dos tipus d'usuari potencial, no? Uns som els d'aquesta sala, no? Els friquis de l'energia, ja es veu, no? Un dijous a la tarda aquí parlant d'això, no? Que tindràs l'app, que tu t'arbitraràs amb el veí, no? Jo li preguntaré al Miquel com va la teva bateria, aquest inversor te l'has canviat, no? Una mica en aquest pla. Però nosaltres som pocs, afortunadament, per la resta de la humanitat, no? I llavors hi ha tota la resta de la humanitat que el que vol és viure tranquil a casa seva, encenent la llum i que funcioni i que els seus actes de consum i de compra estiguin alineats amb els seus valors. Aquesta gent no necessitarà saber que la seva transacció d'energia ve de casa del Miquel o de casa de l'Assumpta o de casa de l'Alfred.
El que voldrà és pagar un preu just per l'energia i confiar en una companyia o en una entitat que li està subministrant aquesta electricitat. Llavors, aquí podem incorporar totes aquestes tecnologies blockchain per poder fer la traçabilitat dels intercanvis d'energia. I a més, encara podrem posar una capa més, que és, utilitzant el mateix blockchain, posar la traçabilitat de quina instal·lació t'està portant aquesta electricitat, perquè ens haurem d'inventar un sistema paral·lel de certificats de garantia d'origen. Ara mateix és un sistema que va una mica bulto, no? Que va al final de l'any, a veure, tu, quan has produït tants megawatts hora d'electricitat renovable, tu quants has consumit? I això es casa al final de l'any. No està mal, perquè vull dir, és el que tenim i no està mal, i són serveis per certificar que l'energia és 100% renovable. No? Jo a vegades em pregunten, ja, però jo aquí, aquests electrons que venen aquí, aquests no són renovables. Bueno, ja ho sabem. Igual que quan tu vas a treure diners amb un caixer electrònic, amb un caixer automàtic, no esperes que et surtin exactament els bitllets que tu vas posar, no? Vull dir, ja te'n fies del sistema, ja et fies que allò va a la teva compte, no? Doncs això una mica així, no? Ara tenim un sistema que va una mica a bulto, però amb les tecnologies blockchain podrem tenir traçabilitat absoluta de quina és la instal·lació que ens està portant aquesta electricitat. I nosaltres pensem que això no falta molt per això. Realment, a vegades em sento, quan parlem d'aquesta transició energètica, a vegades doncs, he de dir que això no és el futur. A mi ja m'agradaria parlar de futur, però és que això no és el futur, això és el present, això ja està aquí. I arribarà un dia que ens en farem creus de com vivíem a les ciutats, amb el soroll, perquè efectivament el transport pertany al món de l'energia, no és nou d'ara, o sigui, sempre ha format part del món de l'energia, simplement és que ara l'energia s'ha convertit en electricitat renovable i per tant el transport també és electricitat renovable. I d'aquí 10 anys ens en farem creus com quan veiem la pel·li de la Mary Poppins, no? que estan allà, que no poden respirar del fum que hi ha. Doncs el Foggy London no era boira, el que tenien era fum de les xemeneies. Doncs aquí ens passarà el mateix, ens en farem creus del soroll amb el que vivíem, de la contaminació amb la que vivíem ara a les ciutats. I aquesta és la transició que nosaltres veiem, no és una cosa del futur, és una cosa que ja està passant. Nosaltres, d'aquests 500 clients nous que estem aconseguint convèncer a que s'assumin en aquesta revolució energètica cada dia, 39% venen per recomanació directa de clients ja existents. Ara mateix rebem 150 peticions a la setmana per posar plaques solars fotovoltaiques en format d'autoconsum, perquè tota aquesta història dels peatges de proximitat encara no està desenvolupada. Hi ha la llei, el decret llei aprovat, però encara no hi ha la reglamentació aprovada. Ens han dit que ho faran abans de les eleccions, això no sé ho aconseguirem, però és el que, perquè entenem que és una cosa transversal a qualsevol partit polític, però bueno, ja veurem què passa. És una realitat que ja està aquí. Aleshores, aquesta tarda o aquest vespre, vosaltres també potser estareu en algun bar. Pot passar, no? No és dijous, vull dir, la Fred i jo no, que ens anem d'una casa cadascú a banyar criatures, però vosaltres poder sí. I llavors, o a fer sopars, no? Doncs, exacte, que també s'hi ha d'anar, no? Sí. Aleshores, potser en aquest moment us podreu preguntar en què podeu fer vosaltres per fer que aquest món, que a vegades és una mica complicat, sigui una miqueta millor. I efectivament, a la vostra mà està el proper cotxe a pensar, aviam si serà un híbrid endollable o un 100% elèctric, o pensar si en una superfície que tenim teulada a casa ens podem instal·lar unes plaques per fer autogeneració i potser una miqueta més perquè arribarà un dia que sí que la podrem compartir, o si no teniu pensat comprar cap cotxe o no teniu teulada, doncs home, sempre us podeu fer clients d'Olaru. Moltes gràcies. Gràcies, Carlota, per aquesta visió tan optimista i esperançadora de la transició energètica. Donem la paraula ara al Ramon Segarra, l'enginyer industrial. Hola, bona tarda a tothom. Veiem, ho tenim aquí. Jo no és que no em cregui tot el que hem dit,
però porto bona part de la meva vida fent coses d'aquestes i estic totalment d'acord amb la intenció, amb la voluntat, amb la necessitat, però la realitat de vegades et fa reaccionar una mica, no? I crec que aquesta reacció, vull dir, la presentació està pensada, és una mica en base a les experiències i treballs que he fet, molt ràpidament, i és per agafar consciència del temps, com passa el temps, on som i què passa amb el temps, i de la consciència del camí, què estem fent, no? És a dir, el camí d'això que estem dient, tots els números que es diuen, que si un 20%, un 40% de renovables, tothom els posa en uns horitzons que per mi són extraordinàriament optimistes. Al llarg de la presentació intentaré raonar-ho, i això el que fa és tenir que preocupar-nos a més, perquè vol dir que la cosa està més fotuda que probablement el que sovint ens pensem. En mode de referència, diguem que la societat agafa consciència de tot això al voltant de l'any 92, a la cimera de Rio, diuen aquí passa alguna cosa, aquí passa alguna cosa, jo crec que es produeix a l'any 92. Us sonarà el tema de Kyoto, va ser posteriorment que ja va sortir una primera declaració de tot això, i des d'allà cap aquí la gent hauria de projectar-se, però es veu que no. Duplicada. Ara sí. Bueno, la primera era anecdòtica. Sí, no, espera't. La primera transparència. Així, vale, és que em pensava que ja estava ampliada. Molt bé. La primera era aquesta, no té cap gràcia. La segona és aquesta, és el que deia, fa 17 anys d'això de Rio de Janeiro, després Kyoto, i fa 17 anys que li estem donant voltes a aquest tema i anem agafant consciència. Anem agafant consciència i arriba un moment diuen, escolteu, tenim massa poca consciència. Hem de fer algo que sigui vinculant, algo que realment ens esperoni, i ens inventem una etiqueta, transició energètica. Per què? Perquè és que estem fotuts, i és un tracte globalment vinculant. És una cosa que se li vol donar un rang de compromís extraordinàriament elevat perquè anem malament. I l'objectiu és mantenir, i dic aquesta dada perquè després la compararé amb les previsions dels meteoròlegs, que és mantenir l'augment de la temperatura mitjana mundial per sota els 2 graus i proseguir els esforços perquè no superi el grau i mig respecte a les temperatures preindustrials. Això és el que diu l'acord de París de desembre de 2015, que és el que, diguem, detona aquest procés de la transició energètica. Dic que això ve de fa 17 anys, agafem consciència i comencem a fer coses. Les coses amb les que jo he participat. Jo vaig ser director d'infraestructures del 22 arroba. 27 anys, perdona. 27. Encara pitjor. Disculpa. Jo vaig ser el director d'infraestructures, allà hi havia un pla d'infraestructures, hi ha un redactor d'aquest pla entre el públic, coneix perfectament el que vam fer, i en aquest pla es preveia ja la climatització centralitzada. Abans parlàvem d'agregar demanda, allà ja vam arribar a la conclusió de que fer la calefacció i el fred de forma centralitzada ens podia portar estalvis d'entre el 50 i el 70% d'energia primària. Vull dir, consciència ja en teníem. Fer-ho no va ser fàcil, es va crear una empresa que probablement alguns coneixeu que es diu Districlima. Districlima a dia d'avui té aquesta xarxa que hi ha aquí, els puntets blaus són clients, i és una cosa que es va desenvolupant a mesura que el territori es desenvolupa. Districlima, això és la foto a gener de 2016, i Districlima comença a connectar el primer edifici al voltant de 2007. Això són després de 8, 9, 10 anys. D'acord? Mireu la superfície total, mireu els puntets. Què hem aconseguit, no obstant això? Hi havia pocs puntets, però hem aconseguit de l'ordre d'un estalvi de 12.000 tonelades de CO2 a l'atmosfera, agrupant aquesta demanda amb estalvi d'energia primària, que l'estem situant al voltant del 55% d'energia primària gràcies a la climatització centralitzada. Abans han dit, donem la demanda per descomptada. Doncs sí, o l'oferta, en aquest cas és demanda. Aquí l'agreguem, la demanda. I veiem que hi ha molt recorregut amb això. Aquest recorregut xoca amb coses, xoca amb el lliure mercat, diu no, perquè hem de contractar aquesta gent, si és un monopoli, perquè... Però bueno, jo crec que és un tema d'interès general absolut, que o ens bolquem amb solucions d'aquest tipus
o la competència estarà molt bé, però respirarem porqueria i tindrem greus problemes d'aquí 70 o 80 anys amb el nivell del mar i amb una sèrie de coses que també sortiran a la presentació. Pensant en què dir en aquesta presentació, va venir al cap un estudi que vaig fer relativament senzill per l'àrea metropolitana de Barcelona. Jo sóc enginyer que em dedico a fer coses i a planificar coses, i com a planificador em van encomanar què passava amb l'abastament energètic a llarg termini amb el canvi climàtic. És un estudi que no va tenir massa recorregut, diguem, públic, està publicat a l'àrea metropolitana. Era un anàlisi de què passava amb les infraestructures, i per fer aquest anàlisi vam tenir que fer una cosa bastant complicada, i és imaginar-nos què passaria amb el canvi climàtic i amb el consum d'energia. I fer-ho d'una forma amb un mínim de rigor, vull dir, paguen per fer una cosa, tu agafes les neurones, el que t'han ensenyat a la universitat, el que t'han ensenyat a ESADE, el que t'han ensenyat, les apres pel camí, i ho fiques a la batidora. El primer de tot, el dato aquell que dèiem d'entre 1,5 graus, hi ha cosa en castellà i català, perdoneu perquè he agafat transparències a diversos llocs. Els meteoròlegs, en les seves previsions d'escenaris meteorològics pel període 2070-2100, estem parlant d'aquí 50, 60, 70 anys, preveuen que si no fem res pujarem entre 2,5 i 3 graus i mig. Llavors, és que està molt lluny, estem parlant de 60, 70 o 80 anys. Quan dic relativitzar el temps, quedem-nos amb aquesta xifra. No és fàcil. A partir d'aquí, reduccions amb el vent, episodis de pluges, no sé, catastrofistes, són les previsions que es van fer des dels meteoròlegs que estudiaven això, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya. Què vam fer en aquest estudi? Doncs, ja dic, teníem que preveure com es consumiria l'energia en els propers 70 o 80 anys. Bueno, el primer que vam fer, una cosa que tenia trampa, la vam descobrir després, i també és una alerta que tothom que es dedica a aquestes coses li vull fer, és que històricament sempre el consum energètic s'havia indexat al nivell de renta. És a dir, tu tenies més renta, una societat tenia més renta, consumia més energia, i és una proporció quasi directa. Aquesta proporció, amb la crisi i el principi de presa de consciència de canvi climàtic, es trenca. És a dir, tu agafes nivell de renta, consum d'energia d'una societat i hi ha una correlació del 0,98%. De sobte arriba la crisi i allò es trenca. Després veurem una gràfica que il·lustra una mica això. Diem, ostres, no podem projectar què passarà al futur amb el consum energètic en base al nivell de renta. Per què? Perquè és que a la que ve la crisi allò es derrumba. Perquè, clar, hi ha menys activitat econòmica, hi ha menys cotxes, parlaves abans de les reduccions d'emissions del transport. Clar, és fàcil, si hi ha menys activitat, que hi hagin menys emissions, però això no és el que volem. Hem de ser capaços de progressar amb tot això. La qüestió és que vam agafar totes les formes de consum energètic més o menys conegudes i vam dir on som i què s'ha de fer per què creiem que passarà el proper d'un temps. Per exemple, una casa, doncs una casa, et construeixes una casa amb una esperança de vida d'aquella casa de 50 anys i posa una caldera de gas. Què vol dir allò? Doncs que molt probablement durant 50 anys estaràs consumint gas. Per què? Perquè no canviaràs la casa. Estem parlant de 50 anys a les cases que es fan ara. Vale? A 22 arroba o a 3 hores noves, això de la clima descentralitzada som els raros aquí a Barcelona que s'està fent. Alguna cosa a Saragossa, molts pocs altres llocs s'ha fet, el resto segueixen posant calderes. Però igual que vam fer amb les vivendes i les calderes, vam fer amb els sistemes de transport, excepte amb el tema de processos industrials, que ja són molt més un tema molt més especialitzat, i vam fer-ho d'una forma més intuïtiva. Els altres sí que vam dir quina vida hi ha, quin temps ha de passar perquè tot això es transformi, quines innovacions hi ha que puguin portar-nos a grans estalvis energètics. I vam fer unes projeccions. No pretenc ser el bruixot de la bola de vidre i dir què passarà el 2040, 2070 o 2100, però aquestes projeccions, doncs, almenys ens van obligar a agafar consciència del temps, de l'estat de l'art i del que podem fer i del que no podem fer. I és una mica el que pretenc il·lustrar-vos en aquesta presentació. Quina era la previsió? 2040, d'aquí poc més de 20 anys. Doncs canvien molt poc les coses, perquè no han tingut temps. És a dir, hem de fer coses naturalment. Hauran canviat, jo encara no sento parlar d'avions elèctrics. I consumeixen molta energia. Posi-ho als avions. Les cases hi ha... Perdó? Molta menys que la carretera, però Déu-n'hi-do, però moltes vies de tren tampoc estan electrificades ni ho estaran mai, van amb màquines de gasoil o de carbó, inclús en alguns llocs del món.
Bueno, això no es canvia d'un dia per l'altre. Bueno, analitzant les formes de consum que tenim tots a casa, doncs arribava a unes projeccions que, ja dic, canvien relativament poc. Si a 2011 el consum total era de 48 gigawatts, en funció dels escenaris energètics, ens n'anàvem a un consum total de l'ordre de 57 gigawatts, amb un escenari prudent, amb un increment de l'electricitat i amb un manteniment de l'energia fòssil. És a dir, l'energia fòssil passa, sembla que passa a ser controlada, el consum energètic ens puja. 2070, aquí ja sí que l'electricitat agafa el relleu, tota l'eòlica, la consciència elèctrica, les fortes possibles emmagatzements, això ja es nota. I les fòssils, doncs, aguanten, però ja amb una petita tendència a la baixa. Hauran passat 50 anys, 50 anys que clar, t'imagines una via de tren, que no hi ha línia elèctrica i passen trens, doncs és fotut. O les cases que dèiem que es fan ara, doncs deixaran la caldera de gas d'aquí 50 anys. I passaran a un sistema de climatització centralitzada, a un sistema, el que sigui. Vale? D'aquí 100 anys ja quasi que m'ho salto. En qualsevol cas, sí, m'ho salto perquè no pretenc tenir la bola de vidre, el que sí que pretenc és transmetre una mica la consciència que vam agafar a l'analitzar. Forma de consum, hem analitzat les secadores de roba de les cases, les planxes, els sistemes d'aires condicionats. És a dir, vam, la veritat és analitzar forces, els barcos a vapor, els barcos elèctrics tampoc, ja sé que n'hi ha molt poquets, però... què vull dir amb això? Ostres, agafar aquesta consciència és tremendo. Torno una mica a l'origen, la conclusió és que ens inventem la paraula transició energètica. Per què? Perquè fa falta. Fa falta... el govern està amb ara el govern espanyol. La Generalitat ha fet accions que han recorregut, diguem-ne, mitjà. En qualsevol cas, moltes de les competències lligades al món de l'energia són estatals. Tot el tema de línies elèctriques de distribució, tot, amb la qual cosa doncs, m'he agafat el que està passant, diguem, a nivell estatal. El govern ha agafat a Red Eléctrica Espanyola com l'agent per ser la corretja de transmissió a la societat de la transició energètica i com a, diguem, informe previ o com a estudi previ de la llei de transició energètica que s'ha de fer a Espanya, va emetre un informe que recomano llegir perquè està francament bé. En qualsevol cas veiem coses com aquestes, no? Que l'objectiu de renovables, doncs la corba fa una inflexió d'aquest tipus. Aquesta inflexió ningú se la pot creure. Ojalà pogués fer-se això, però ningú se la pot creure. Hi ha gent que no té escrúpols. De vegades és voluntarista, de vegades és didàctic, però aquestes corbes amb coses tendencials, on hi ha inversions, on el món no funciona així. Una altra també que em va semblar curiosa és que hi ha el mix d'energia final per sectors, és pràcticament pla. Jo espero que la renta pugi. I espero que no estiguem en crisi. I espero que pugui pujar la renta amb menys increment de demanda energètica que en el passat. Però segur que hi haurà increment de demanda energètica en el moment en què pugi la renta. Encara hi ha molta gent que no té aire condicionat. Tots ens voldrem veure més, anar a veure els fills que estan en un Erasmus a no sé on. Pues clar. Llavors, el que hem d'aconseguir és que per unitat de creixement econòmic reduïm l'increment d'energia consumida associat a aquest nivell de renta com a societat. No? A mi em va sorprendre que això fos a la baixa. Em costa molt creure que siguem capaços de tenir nivells de renta continuadament creixents sense una demanda energètica continuadament creixent. Que és una mica el que diuen moltes tendències, a la que ho analitzes costa de creure. I aquí baix il·lustro l'efecte aquest de la crisi, no? Indexada al creixement econòmic i de sobte es derrumba. És un clàssic, agafeu tots els llibres d'economia publicats fins fa 8 anys i tots diuen que el consum energètic està indexat perfectament al nivell de renta. Diuen tots, però la que mires els datos dels últims anys, tot això se'n va en orris. Per què? Perquè la crisi, més les innovacions tecnològiques, més la consciència, fa que tot això quedi absolutament destirotat. Bueno, siguem molt prudents, que avui dia és quan llegim aquestes coses i les analitzem una mica, no? Hores d'ara, dia d'avui, ja arriba el Real Decret que ha dit el 15/2008, és una bona notícia, falta el reglament, falta encara una mica el d'allò,
i divendres passat, fa 6 dies, es va al Consell de Ministres a prendre nota ja per veure si tira endavant la llei aquesta de canvi climàtic i transició, on hi tenim tots moltes esperances. Veiem què dona de si i veiem si això, amb el canvi de govern o amb tot això, on arriben. En qualsevol cas, aquest impuls sembla que realment hem reduït una marxa i estem encara en la pujada amb una mica més d'energia. Com un altre exemple per il·lustrar com evoluciona el temps amb tot això, van encomanar a fer la climatització centralitzada a la Sagrera, estudiar l'estació de la Sagrera amb tot l'entorn. Tot aquest entorn representa una superfície de 400.000 metres quadrats de sostre, són molts, molts metres quadrats, estem parlant de tota l'estació i estem parlant de l'hora de 6.000 vivendes, i ja t'ho planteges d'una altra manera, vull dir, has estat sotmès a tota aquesta pressió i bueno, tu també sotmès a aquesta pressió, gràcies a Déu, vull dir com positiu, no ho dic com a... I la veritat és que t'escarrasses. Fins ara el que es feia era aprofitar el vapor doncs, de la incineració d'escombraries, tots aquests sistemes que tenim més a l'abast estan esgotats i vam tenir de fer alguna altra cosa. Què se'ns va acudir? En primer lloc, doncs, fer fotovoltaica. La Sagrera és un gran parc lineal, aquí al final no he posat cap imatge a la Sagrera, tot el que era el parc de vies que venia de la Trinitat fins a on serà el pont del Calatrava, de Felip II, doncs tot allò, un parc de vies ben gran, doncs allà posem fotovoltaica, en alguns llocs. Aquesta fotovoltaica ha estat dimensionada per satisfer les necessitats de la climatització a certs dies de l'any, diguem els dies de menor demanda. Ja està bé fer fotovoltaica. Què més hem fet? Doncs bueno, aquí es produeix una cosa que històricament s'havia interpretat com a dolenta per certes solucions tecnològiques com la climatització centralitzada. Jo em diuen, aquí tenim un clima mediterrani molt suau, si fem inversions amb els països de Rússia, d'envàs a Rússia, els països del nord, vas per les carreteres i molts tenen uns tubos gegants que traslladen aigua calenta i és el sistema de calefacció centralitzat i ho han fet així tota la vida. Deies, i aquí per què no ho fem així? Home, perquè això funcionaria per la calefacció doncs, 2 o 3 mesos l'any. No val la pena fer aquestes mega inversions. Aquí amb el fred, doncs bueno, estem a l'altra banda. Dant-li la volta i tot això hem dit, bueno, és que el que passa aquí, això és una experiència del 22@, que es ratifica amb el temps, els edificis, qualsevol dia de l'any, alguns consumeixen fred, altres consumeixen calor. La qual cosa, a quina conclusió arribem? Si agafem el fred, que es diu ràpid, si agafem el fred dels que volen treure fred de casa seva, és a dir, calentar, i el fiquem allà on necessiten fred, i per altra banda, els que necessiten fred, el calor que els hi traiem, el fiquem on volem calor, si traslladem aquestes energies, no hem de generar, hem de traslladar. Traslladar té un cost molt més petit. Traslladar aquestes energies es fa amb uns aparells que haureu sentit per alguns, es diuen bombes de calor, o chillers o refredadors, bueno, permeten fer aquests intercanvis amb uns consums energètics de l'ordre d'entre el 15 i el 20% que generarà l'energia per fer aquella calor. Vale? Aquí hi ha una reducció espectacular de la demanda. Al final, una mica en mode il·lustratiu, això seria la corba de demanda diària del dia màxim a demanda de l'estiu. No sé si es veu alguna cosa, és que és molt... no sé si val la pena. Aquí hi ha les dades principals d'aquesta operació de la Sagrera i l'entorn. Ens porta una reducció d'emissions de l'ordre del 75%. I aquí vull fer una comparació amb la gràfica que he dit abans. Quan vam fer el 22@, la forma de calcular, dèiem que hi havia uns estalvis del 50 al 75. Ara, curiosament, hem estat al mateix lloc, havent evolucionat molt. Què vol dir? Que no hem prosperat molt. El que passa és que la forma de fer els números, de calcular aquest estalvi energètic, en 15 anys, el que s'anomena el mix de generació d'energia, és a dir, com l'energia que ens arriba, aquests electrons que ens deien, ens arriben, ja no venen del mateix lloc. Fa 15 anys de renovables hi havia molt poquetes, hi havia alguna cogeneració, hi havia els sols d'aigues, però hi havia molt poquetes. Els parcs eòlics ja han entrat, ja. Per la qual cosa la forma de calcular l'estalvi d'energia primària canvia, enteneu? En 15 anys ha canviat. La qüestió és que aquest 75% d'ara equival a alguna més del 80% de fa 15 anys. És per agafar una mica consciència de les magnituds. És a dir, estem parlant que si haguéssim fet aquesta operació fa
si la transició energètica ens l'arribés a inventar fa 15 anys, amb una de sort, ara estaríem consumint, estaríem a mig camí de consumir un 15% de l'energia que si haguéssim seguit les tecnologies convencionals estaríem en allà. Què vol dir això? Feu cas als enginyers. Ho sento molt. Ho sento molt. En aquesta taula em sembla que els físics també en saben més que nosaltres moltes vegades. Però el que us estic explicant són faves comptades. No. I són part de la solució del problema. Acabo ràpidament. Sí, amb dos faig. Conclusions i reptes a la transició energètica, quasi que la llegeixo. L'adaptació al canvi climàtic és indefugible, ho ha dit tothom, i pot arribar a ser traumàtic. És a dir, la que ve pot arribar a ser traumàtica. La rapidesa d'aquesta adaptació reduirà l'impacte i l'allunyarà el temps. És a dir, si som capaços d'adaptar-nos en aquest canvi ràpidament, es reduirà l'impacte d'aquest canvi i reduirà el dolor del propi impacte. No? Els objectius de les institucions per afrontar el canvi climàtic són extraordinàriament ambicioses. Quan relativitzes tot això, que fa 27 anys que jo seguia dient 17, perdona, però tinc el número, doncs, són molt ambicioses a la que relativitzes. Per què? Doncs a l'entorn urbà, la vida útil dels edificis 50 anys, ja ho hem dit, un cotxe té una vida útil de l'ordre de 10 anys, un avió de l'ordre de 25 anys, després hi ha un tema de governança, heu dit que parlem de la governança, estaven aquí, m'ho han dit a la Riba, no he tocat la transparència, i ho llegeixo literal, no es pot afrontar massivament amb diners públics. El que estem dient, els diners públics no arriben a la sola sabata del que ens fa falta. Per la qual cosa cal iniciativa i inversió privada, les dues coses, iniciativa i inversió. De difícil mobilització en l'escenari d'incertesa normativa que es viu en els darrers anys en el món de l'energia. És a dir, cal governança i cal estabilitat de governança, perquè si no els inversors no es mouran i aquest problema seguirà. La qual cosa no és un problema només de marcar objectius, de fer grans discursos, no. O dones un entorn ben estable, a ser possible el mateix per tota Europa, perquè si no sempre tindràs temptacions de canviar-lo, i a partir d'aquí deixeu que la gent contribueixi amb una tutela pública, amb les climatitzacions centralitzades, amb aquelles coses que l'interès general fa realment necessari una intervenció de la iniciativa pública. Com que això cal impulsar-ho i cal accelerar-ho, i calen certes, el que en castellà es diu victòries tempranes, que és una expressió en el món dels negocis s'utilitza, és a dir, cal fer coses que realment vegin que això és un canvi de ritme, com a iniciatives jo destacaria fer didàctica, s'ha de fer molta didàctica, aquesta consciència. A mi quan parlo amb aquests termes em diuen alarmista. Jo no sé si es creu més el Trump que en a mi, però m'és igual. Jo he passat molts anys barallant-me amb aquestes coses. Cal fer didàctica. La mobilitat elèctrica és una oportunitat molt clara, absolutament. Grans desplegaments fotovoltaics a qualsevol escala, on destaca les possibilitats a l'entorn dels polígons industrials. A la ciutat és fotut, però els polígons industrials i en els seus entorns hi ha demanda, hi ha terreny, hi ha possibilitats immediates de fer-ho, és a dir, és un lloc on això agafa tot el sentit del món. I finalment, canvis normatius, jo crec que especificant els àmbits de la indústria i l'urbanisme. L'urbanisme, criteri ampli edificació també. Aquí acabo, moltes gràcies. Gràcies, Ramon, per aquest bany de realisme. Té la paraula Ramon Garriga. Bona nit, moltes gràcies per la invitació en aquesta jornada. Començaria dient que la Carlota m'ha suggerit dues coses que anava a dir en la meva xerrada. I és, per un costat, que hem de deixar de banda ja els PowerPoints i anar a l'Excel. És a dir, hem analitzat moltíssim, fa falta, no fa falta, però no fem. I cal fer. I ell ens ha demostrat com, amb una iniciativa, en aquest cas, a una escala doncs, com pot ser privada, etc., es pot fer i es pot fer molt. I a més, es pot fer una altra cosa, a part ja d'entrar pròpiament en el tema energètic, i és demostrar que el que fa falta és que no estem parlant de reproduir el que s'ha fet posant pedaços, per dir-ho d'alguna manera, sinó que el que s'està fent, el que cal fer i el que representa el repte energètic és un canvi cultural.
La Carlota ha parlat de la confiança. No es pot fer un canvi cultural sense confiança. Però la transició energètica, el que hem de fer en el món de l'energia, requereix clarament un canvi cultural. És curiós perquè en una revista de l'Ajuntament de Barcelona llegia que el director del Center for Interdisciplinary Memory Research de la Universitat de Witten, el senyor Harald Welzer, deia, parlant de l'energia, com volem viure en el futur en la societat de què formem part és, de fet, una qüestió cultural, ja que ens obliga a preguntar-nos qui són els que compten per aquesta societat i com s'ha d'establir la seva participació o com s'han de repartir els béns materials i els immaterials. Les decisions són qüestions culturals i responen parcialment a la pregunta de quin és el sentiment col·lectiu i si les ciutadanes i els ciutadans s'hi senten identificats. Si no logrem aquesta identificació, fracassarem. També, perdona una cosa, Ramon, de Ramon a Ramon i d'enginyer industrial a enginyer industrial. Per sort o per desgràcia, les corbes que marquen l'evolució són exponencials. I el que fem avui ho fem pensant en uns elements que d'aquí uns anys, menys dels que ens esperem, seran uns altres. I que no tindrem més remei que anar incorporant. És a dir, que les previsions, jo estic d'acord amb el que diu, però les previsions les fem amb el que tenim en aquell moment. Podem més o menys intuir, però si fem una miqueta de la vista endarrere, ens adonem de que, escolta, les previsions que fèieu quan feies aquests càlculs, no tenen, la tecnologia de què es disposava en aquells moments no tenia res a veure amb la d'ara. I per tant, bé, vull dir, la primera cosa que us anava a dir és això, és que hem de passar a l'acció. És a dir, i com es passa a l'acció? En primer lloc, quan es fan tantejos, quan es fan powerpoints, etcètera, ens adonem una mica allò que en castellà diuen cada maestrillo con su librillo. Ens fa falta una autoritat de l'energia. Ens fa falta un ens que realment legisli, actuï, empenyi, provoqui la col·laboració pública-privada, etcètera, per tirar endavant aquest repte i que a la vegada tingui present el que això ha d'arribar a tothom. Mireu, i les ciutats hi poden fer moltíssim amb aquest aspecte. Si quan es van digitalitzar els comptadors elèctrics, en lloc de fer una sola sortida de la que disposa el comercialitzador, i que per tant és ell el que té la informació, s'hagués començat a dir en el ciutadà, a explicar-li per grups de comunitats, etcètera, què volia dir allò, què podia fer ell per consumir en uns moments i no en uns altres, etcètera, segur que avui dia molta gent sabria els avantatges que li poden donar els comptadors digitals en lloc del que tenia abans i ara, dissortadament, això no ha passat. Per tant, escolta, s'ha de passar, i la primera idea, una autoritat amb, i diria jo, amb una funció també no d'imposició, però sí de coordinació. Una mica, perdoneu, però l'experiència del MITEI en el MIT, o de l'MIT Energy Initiative, crec que és exportable. Allà no s'han creat coses noves. Aquí es dona la sensació que quan parlem d'un ens parlem d'un més, a més dels que hi ha. No. Allà, quan van veure la importància de l'energia, què van fer? Van dir, escolta, creem una secretaria amb tres persones, de nivell, evidentment, assessorades per tots els que facin falta, que sàpiguen tot el que es fa en el camp de l'energia i que influencia el món de l'energia dins de l'MIT. Des de l'escola de negocis fins a la de química, passant per la de física i passant per la d'informàtica, digital, etcètera. De tal manera que podem coordinar esforços, podem establir línies prioritàries, el qual no vol dir que no tinguin els altres possibilitat de fer el que vulguin, però les línies que prioritàries són les que es marquen de tal manera de poder arribar a solucions vàlides, diríem, i realitzables. Per tant, primer, fa falta una autoritat que mani, que coordini, que englobi i que inverteixi. I si no pot invertir, que provoqui les inversions.
El marc en el qual ens movem és el Winter Package, que és el que Europa ens va donar unes directrius. Fixeu-vos, quan parlàvem del temps, recordava que el Winter Package, si no recordo malament, és del desembre del 16 i fins al desembre del 18 no han sortit les primeres directives conseqüència del Winter Package, que són les directives d'edificis, la d'eficiència energètica i unes instruccions de governança. És a dir, el temps passa, però llavors ens trobem amb una altra qüestió, i és que quan aquestes directives arriben a un estat, com que hi ha les pressions que hi ha, no es transposen, ni es transposen senceres, ni es transposen amb la velocitat que cal. Però, per això, reclamo, per dir-ho d'alguna manera, que hi hagi acció, perquè una vegada hi ha la directiva, tampoc cal esperar que es transposi. Som-hi, posem-nos en marxa. Posem-nos en marxa perquè realment el problema, ara veurem, el problema és greu i es poden fer coses, es poden fer moltes coses, malgrat que no es disposa de tota diríem, tot el poder polític que es podria tenir. Ja no cal recordar quins són els percentatges del Winter Package, perquè estem molt lluny, però quins són els consums que tenim nosaltres ara en aquests moments aquí? En aquests moments no és exacte, perquè una altra cosa que tampoc anem del tot bé és en disposar de les dades prou ràpid. Esmentaré dades del 2014. No han variat massa en percentatges, perquè en valors absoluts una mica més, però el consum d'energia primària, què consumim? De carbó pràcticament no en consumim, afortunadament. Petroli, el 44,5%. Gas natural, el 21,5%. Nuclear, el 26%. Renovables, el 5,6%. No arribem al 6% l'any 14. I altres, etcètera, 2,4. Aquesta energia primària eren 23.198 quiloteps, que equival a 269.746 gigawatts hora a l'any. El consum d'energia final, aquests 269.746 passen a 151.059, és a dir, rendiments baixíssims. Què és la inicial? O sigui, l'energia primària és la que agafem, diríem, de la natura. L'energia final és la que consumim, la que ens arriba, la que fa anar les fàbriques, la nevera, etc. I aquesta energia final, què és? Quina és? Productes petrolífers, el 48,4. Energia elèctrica, el 27,2. Gas natural, el 20,8. Renovables al 2,8. Per què hem passat del 6 al 2,8? Perquè una part ha produït electricitat, s'ha transformat en electricitat. I qui consumeix? El sector domèstic, de l'ordre del 15%. Els serveis, de l'ordre del 12%. O sigui que ens anem a un 27-28% edifici, o sigui, domèstic i serveis. El transport, el 42 i escaig, i la indústria el 27 i escaig. O sigui, que domèstic i serveis s'equiparen a la indústria. Podem tenir tendència a pensar que el consum bàsicament el fa la indústria o el transport, però el domèstic i els serveis són un factor important. I aquí en domèstic i serveis sí que tenen molt a dir les ciutats, moltíssim a dir. I què hi tenen a dir? Doncs... deixeu-me dir una altra cosa abans, ara de dades, i és que d'aquesta de l'electricitat, és a dir, he dit que l'energia final, un 27-28% és electricitat. Això ha d'augmentar, sens dubte, i molt. I en què la produïm en aquests moments, aquí a Catalunya? Més del 50%, un 53,5% nuclear. Cicles combinats, un 17,5%. Les renovables, un 16,5%, la cogeneració, un 11,8% i altres, doncs, les dècimes que falten. I dins de les renovables, dintre la hidroelèctrica, el 8,3%,
l'eòlic el 6,2, la fotovoltaica el 0,9 i altres doncs, també dècimes. Esclar, he dit que tenim un marc que és el Winter Package, tenim un altre marc que és el Pla de Transició Energètica, tenim un altre marc conseqüència d'aquest Pla de Transició Energètica que és la Llei de Medi Ambient, la qual Llei de Medi Ambient diu que el 27 ja no es pot produir electricitat nuclear. Penseu que de tota l'electricitat que consumim, i n'haurem de consumir més perquè hem de passar d'hidrocarbons a l'electricitat, el 53,5% són nuclears. Per tant, diríem mai més ben empleat allò de que ens hem de posar les piles. És claríssim. Perquè, és a dir, i més si tenim en compte tots, és a dir, que no podem perdre temps, no podem passar-nos el temps que si tal, escolteu, cal actuar. Com cal actuar les ciutats? Mireu, en aquests moments, a veure, ens podem imaginar un quadre, imagineu-vos un rectangle, perquè en el qual diríem ja el consum d'energia. Per arribar a zero hidrocarburs al 50, ens podem imaginar que per un costat, degut a l'eficiència energètica, anem baixant les necessitats, és cert que a més activitat, més consum. Però també és cert que es pot millorar moltíssim l'eficiència i que, per tant, pot baixar la necessitat d'energia aquí a Catalunya. I per un altre costat, van augmentant les renovables fins que es troben en aquell punt, diríem, de tot renovables per donar tota l'energia necessària. Això és la situació ideal, que s'hi arribarà de diferents maneres i amb canvis durant el camí. Però mentrestant, què es pot fer a les ciutats? Per exemple, calefacció termosolar de veritat. El codi de l'edificació, l'actual codi tècnic de l'edificació, si es compleix, els edificis venen a ser de la categoria D. Si no amb els edificis, teniu present en els electrodomèstics, que hi ha aquell A, B, C, D i més. Venen a ser de la categoria D. Ens hem de preguntar per què? Per què ens hem de conformar amb la D? Per què no podem, si posem bomba de calor, passem a graus superiors. Si posem aïllament, passem a graus superiors. Per què donem permisos d'obra sense aquests requisits? I això ho pot fer la ciutat. Qui diu permisos d'obra per obra nova, diu per les rehabilitacions. És a dir, el parc d'edificis de Catalunya és molt pobre. Les últimes dades dels 540.000 certificats que s'havien donat fins a maig del 2016, és l'última dada de què disposo, només el 0,3% pel que fa a energia primària són de la categoria A, el 0,8% a la B, el 4,3% a la C, el 12,1% a la D. El gran percentatge està a la E, el 45%. I entre la F i la G acumulen un 37,5%. És a dir, tenim edificis que cal rehabilitar. Cal rehabilitar. Una campanya de rehabilitació d'edificis dirà, oh, però és que això val diners. Però estalviem diners. És a dir, amb una fiscalitat ben pensada, amb una fiscalitat amb l'IBI, de diferents maneres, fons que es puguin retornar a un interès adequat, etcètera, etcètera, es pot, cal fer acció en aquest sentit. Abans he parlat de la calefacció termosolar i aquí m'havia notat, de veritat, perquè fins i tot amb això permetem que es facin trampes. O sigui, fins i tot amb el codi tècnic de l'edificació a la mà es posen instal·lacions termosolars o que no es fan servir o que després es desmunten i es porten a un altre edifici, o que quan s'avarien ningú s'ocupa de que tornin a funcionar. És, permeteu-me que utilitzi, és un sacrilegi. O sigui, l'estalvi que s'aconseguiria amb això és enorme. Amb termosolar, més bomba de calor, els estalvis que es poden lograr en una ciutat són enormes. Nous edificis. Els nous edificis haurien de ser superiors
a la D, que dèiem abans, han de ser superiors a la D. Estem encara a temps de vestir una arquitectura mediterrània sostenible. Tenim arquitectes boníssims. Barcelona, una de les coses que ve a veure més d'un visitant és l'arquitectura de Barcelona. Com és possible que no siguem pioners amb una arquitectura mediterrània sostenible, que vol dir aprofitament de la llum natural, que vol dir aprofitament de les corrents d'aire, és a dir, començar ja des del projecte. I això fins i tot podria donar lloc a una altra qüestió, que és a una indústria de la construcció, que no la tenim. Hem tingut constructors, hem construït molt, però no tenim una indústria de la construcció. Per tant, hi ha molt a fer i això ho pot fer la ciutat. I això ho ha de fer la ciutat. La ciutat pot fer més. Pot obligar, abans s'ha dit, home, però és que, esclar, fotovoltaica i tal. Si de moment, per la raó que sigui, no s'instal·la, el que sí que el projecte i la realització ha de preveure que es pugui fer en qualsevol moment. O sigui, i això tampoc, si això es fa en el moment del projecte, si es fa en el moment de la construcció, no costa diners, o en costa molt pocs. I tot això, repeteixo, és política de ciutat. I després, quan certifiquem, que els certificats serveixin d'alguna cosa. Esclar, parlem dels certificats de l'edificació. Qui fa cas del certificat energètic d'un edifici quan fa una compra-venda? Ningú. Sí, molt. I això, i és clar, això és fatal. Perquè sí, que em certifiquin i que em posin la G. És igual, després el vendré al mateix preu o el llogaré al mateix preu, això no hauria de ser així. I això també és una diríem una obligació, per dir alguna manera, o almenys una facultat de la ciutat. I ja que parlem de certificació, aquí li han dit alguna vegada en un magatzem d'electrodomèstics que comprant un electrodomèstic A en lloc de comprar-lo C o D, el que s'estalvia de compra ho paga amb, o viceversa, o sigui, que en 3 anys com es compensa i a partir d'aquell moment fa estalvis? És a dir, tenim en els electrodomèstics, jo fins i tot em pregunto com és que es deixen fer electrodomèstics que no siguin eficients. Perquè si els féssim tots eficients, faríem sèries més llargues i ens sortirien el preu dels no eficients. O sigui, hi ha tota una pila de coses que és qüestió de proposar-s'ho. I això té una virtut d'exemplaritat, d'anar portant a la gent cap a aquesta nova cultura que realment és absolutament necessari i és molt eficaç. Direu que són tonteries, però no ho són. No ho són. És evident que amb això no posarem totes les renovables que fan falta. Però ja s'ha dit abans, i coincideixo plenament, que també des de la ciutat, i sobretot des d'una ciutat com Barcelona, que és cap i casal, que té una àrea metropolitana, una zona metropolitana molt important, amb polígons industrials, amb àrees emblemàtiques de la ciutat, un Mercabarna, el mateix 22 arroba, no té la calefacció, però podria tenir moltes més coses. És a dir, aquestes àrees i facilitar, promoure, els agrupaments dels que s'ha parlat abans, de consumidors, tot això ho pot fer la ciutat. I això, diríem, parlant de l'energia, la transició energètica de la ciutat, crec que valia la pena de comentar-ho. Per lo que fa a les renovables, evidentment que se'n poden posar, però, repeteixo, si no es posen per alguna raó, vull dir, almenys que es puguin posar. És a dir, no s'hauria d'admetre cap projecte que no ho tingui present. I acabo perquè ja veig que això, dient una altra cosa que també també cal que la ciutat tingui present, i és que ho he dit al començament, la tecnologia avança molt i de la mateixa manera que no hem estat aliens als avenços tecnològics en un àmbit com és tot el relacionat amb la medicina i amb la biomedicina, que som punters, que som coneguts internacionalment, que som pol d'atracció de recercadors precisament perquè es troben en un àmbit adequat, amb altra gent que pensa com ells, no abandonem el món de la recerca amb energia. Se n'està fent, i se n'està fent molt ben feta. El que passa és que, bueno, i aquí parlo per experiència, els pressupostos no són els que haurien de ser, però bé, tot i això pensem que
A més, la... no perdem de vista una altra qüestió. Tot el que he dit abans dels aïllaments, de les calefaccions, etc., etc., tenen conseqüències afegides, positives. El soroll, és a dir, que són la pobresa energètica, com més ben aïllat està un edifici, menys necessitats hi ha de tant de refrigeració com de calefacció, etc., etc. I totes elles relacionades també amb el món de la salut, directa o indirectament. Per tant, aquí és un aspecte que, perdoneu-me, però per experiència pròpia penso que es pot fer molt més i que Barcelona es podria convertir també en un lloc on es fes recerca seriosa en aquest camp. Ho tenim tan poc clar que, tot i tenir l'Agència Europea per la contractació de la fusió, o sigui, de l'ITER, Fusion for Energy, és evident que no n'hem parlat, jo no n'he parlat perquè... No crec que sigui... En aquests moments no ho podem considerar la solució, i en tot cas ja arribarà. Jo sempre faig la broma de que amb la fusió ha sorgit una nova constant de la física que és 40 anys. O 50, és igual. Mai arriba. Sí, quan vaig començar a estudiar, que fa bastants anys, sí, d'aquí 40 anys tindrem la fusió. Sí, quan vaig acabar els estudis, d'aquí 40 anys, i ara, més o menys, el que s'està dient és que d'aquí 40 anys tindrem la fusió. Per tant... Mentrestant es van donant crèdit. Exacte. Per això no en parlo. Però sí que considero que la ciutat hauria de saber... Que hi ha aquesta oficina de contractació de l'ITER, que és l'única agència europea que tenim a Barcelona i que hi estem totalment d'esquena. Imagina't. Té 15 treballadors. Té 400 treballadors. La d'aquí. La contractació, ja he dit la contractació. Però, la contractació, com que és una cosa nova, els que contracten, oi tant si és nou, estan inventant els materials. Hi he estat col·laborant, ho dic per experiència personal. No són només administratius, el que fan els números són administratius, però al voltant dels administratius hi ha una pila de tècnics que el que saben és... Mira, ara m'obliga a parlar d'una cosa personal. Quan em vaig jubilar... No, sí, sí. Per favor, no. No, a veure. Farem un debat d'aquest tema. Un dia ja arribarà, però sí que no vull deixar de dir dues coses. La primera, que... de les 400 persones que hi ha a l'oficina Fusion for Energy al 22@, la meitat o més són tècnics, amb àmbits diversos, materials, magnetisme, superconductivitat, etc., etc., perquè a l'hora de contractar això no van a un i li contracten, miri vostè, sinó que prèviament es posen en contacte amb diferents grups a veure amb qui poden investigar el que necessiten per incorporar-ho a l'ITER. Que això provoca una cosa positiva, i és que potser l'ITER no funcionarà, però aquelles empreses que realment hagin evolucionat per poder-hi donar servei, per poder-hi proporcionar materials, hauran fet un salt tecnològic important. I això és important tenir-ho a Barcelona. I no és administratiu. Personalment, per amor a l'arte, he anat durant un any a visitar empreses de Catalunya per explicar-los el que era Fusion for Energy i a provocar que participessin. La Fundació BTEC, quin fundador i president tenim aquí, o expresident, no sé, té una persona que quan surt un plec, o abans de que surti un plec de condicions per una contractació, la redueix al mínim indispensable, perquè les empreses, el plec de condicions és així, ho portes a una empresa petita, i diu, bueno, escolta, la paperera. Però en canvi, si el que li porta són tres fulls o quatre amb l'essencial,
pot animar-se a participar. I s'han lograt moltes participacions, no les més importants, perquè les més importants d'Espanya han estat dels grups constructors, de les grans constructores i tal, però, per exemple, una constructora d'aquí, Comsa, ha fet una cosa molt específica i molt important, i altres empreses, entre elles fins i tot una start-up, han participat en la contractació. Ens comprometem a fer un debat sobre la fusió i l'ITER, eh? Per què? Sí, sí. Sí. Bueno, moltes gràcies. És que ens quedem amb lo de la canvi cultural, eh? I precisament va venir el president Torra a l'Ateneu a fer un discurs sobre la cultura del segle XXI, i jo modestament com a responsable de, i vaig comentar després, president, t'has deixat el que implica per la revolució cultural d'aquest país tot el tema energètic, ecològic, etc. És a dir, el que no pot ser és que els grans dirigents de la cultura d'aquest país, els temes que parlem avui, siguin considerats no culturals. I jo crec que això precisament és el canvi que hem de fer cultural, és formes de vida, consum i treball, forma part de la cultura del segle XXI d'aquesta Catalunya que volem construir. Hi ha alguna rèplica aquí a la taula? Si no, donarem la paraula breument, però hi ha alguna cosa a dir respecte a el que entre vosaltres, algun torn de rèplica? Jo només això de la fusió, recordeu que més enllà dels 40 anys, a 8 minuts tenim el millor lloc de la fusió que diu el sol. Home, no, perdoneu, el sabem captar per primer cop a un preu absolutament competitiu i transformar-lo directament en electricitat. I a vegades ho oblidem, amb aquestes grans coses de la fusió, el perill. Jo un comentari que volia fer també és que nosaltres, com a generació, hem viscut durant molts anys amb aquesta idea que ens han ficat al cap, i és que el progrés econòmic va associat a un preu que s'ha de pagar, que quina llàstima, que és malmetre els recursos naturals. I amb això hem viscut amb aquesta creença durant molt de temps, perquè durant un cert temps ha sigut així. Jo aquí voldria dir que gràcies a l'evolució tecnològica i a la disrupció tecnològica, això ja no és així. O sigui, ara mateix es pot viure amb molt més confort que abans, sent 100% sostenible. Fa uns anys ens deien, no, si vols ser sostenible, l'única manera és perdre confort. Això ja no és veritat. Ara, amb el mateix confort o més, pot ser 100% sostenible. Això em sembla que és una cosa molt interessant. Que potser aquell dia que vau fer tot aquest estudi, en aquella època, això doncs no es podia tenir en compte perquè tampoc se sabia. I un altre cop, per reforçar aquesta idea de l'evolució tecnològica, clar, l'edat de pedra no es va acabar perquè es van acabar les pedres, es va acabar perquè va aparèixer una cosa millor. I això és el que nosaltres hem de fer, perquè les polítiques públiques són necessàries. Afegir temes de gestió pública o privada són necessàries, però realment els canvis i les revolucions i aquests canvis culturals els fa la gent. I els fa la gent quan percep efectivament que el que hi ha en el mercat és millor que el que tenia fins ara. I això és algo que nosaltres, com a enginyers, com a empresaris, com a consumidors, ens hem d'enfocar a fer. Perquè avui en dia, si estem parlant de mobilitat elèctrica seriosament, és perquè hi va un senyor als Estats Units que semblava com una cabra, que és l'Elon Musk, que va dir: ara faré un cotxe de luxe 100% elèctric. I la gent avui en dia, que té molts cèntims, o fa 2 anys o fa 10 anys, per comptes de comprar-se un Ferrari o comprar-se un Maserati de 470 cavalls, doncs no, jo em compro un Tesla perquè ja no vull anar associat en aquesta imatge sinó en aquesta altra. I fins que no apareix una cosa millor que les pedres, no s'acaba l'edat de pedra. No perquè s'hagin acabat les pedres. I aquí és una mica on nosaltres, un altre cop com a enginyers, com a empresaris, en el meu cas com a emprenedora, i com a consumidors, hi tenim una responsabilitat. Gràcies, Carlota. Hem de donar la paraula. Només un detall. Per una replar... primera fila que només són un minut o 2 minuts cada. Per replar el clau del que acabes de dir, ja la primera fila... I mantenint-me amb el meu àmbit de l'edificació, fa molt poc, deu fer un mes, que encara va sortir amb lletra impresa que es volia recuperar a l'edifici de la Zaha Hadid, que estava previst el 22@. Vol dir que no m'he entès res. Aquell edifici no és un edifici singular. Aquell edifici és un desastre, tant pel cost com perquè no té en compte res de tipus energètic. L'edifici singular, l'edifici paradigmàtic, l'edifici singular del futur és l'edifici
de consum zero o de mínim consum. Ramon, perdó, Jaume Morrón, que és gerent d'Eolicat, que ell està treballant com a lobby. Ha de marxar, parla. Tens tinc la paraula. Un tren d'aquí a 15 minuts i hauré d'anar corrents fins al pas a Catalunya. Tens preferència. Llavors, com ho veus tot això? Tren elèctric, sí, jo veig fatal. Fatal. Jo veig fatal. El fatal tot el que hem dit. Jo felicito els enginyers de la taula i la física també, naturalment, i perquè toquen bastant de peus a terra, uns més que els altres. Uns més que els altres. Aviam, jo vull dir només dues cosetes. Una, la bona notícia, primer. La bona notícia és que avui el govern de Dinamarca acaba d'aprovar el començament del procés que portarà a la construcció del parc d'un altre parc eòlic marí, que es diu Thor, que tindrà 800 megawatts i que es construirà a la costa atlàntica de Jutlàndia. I això ho fa perquè acaba d'iniciar-se el procés de construcció de l'anterior gran parc eòlic marí danès, que es diu Kriegersflak, que té 600 megawatts i que ja s'està construint en aigües del Mar Bàltic. Això és un govern que es creu la transició energètica i que la fa, la transició energètica. A Dinamarca hi ha dies que l'energia eòlica genera més del 100% de la demanda elèctrica de Dinamarca. Ja. Els enginyers i la física han fet una grandíssima exposició i ho han fet la mar de bé i coneixen perfectament què és el que passa aquí. No tenim a Catalunya el problema amb els enginyers i la física, tenim el problema amb el govern, que no té ni punyetera idea de què va la transició energètica. Ni punyetera idea, que no sap el que és això de la transició energètica. No sap el que és. Jo ho sento molt, ho sento molt de ser desagradable, però és que això és així. I fins que el president de la Generalitat no agafi aquest brau per les banyes i lideri això de la transició energètica, a Catalunya no n'hi haurà. No n'hi haurà. I ara dono la mala notícia. La mala notícia. La mala notícia és que no podem fer parcs eòlics a Catalunya, perquè hi ha un decret de setembre de l'any 2009 que encara no està derogat, que fa 9 anys, per l'amor de Déu, que s'ha de derogar aquest decret, que ha sigut un fracàs absolut aquest decret, que no s'ha construït des de l'any 2009 ni un sol megawatt derivat d'aquest decret, que Barcelona, si vol comprar, si vol aquest pacte amb el territori, que necessita fer aquest pacte amb el territori Barcelona, si vol comprar l'electricitat que necessita, que consumeix ara, que són 7 terawatts hora any, necessita construir o necessita comprar electricitat de 2.000 i pico de megawatts eòlics. Si s'electrifica el 80% de tot el consum energètic de Barcelona, que això s'ha de fer, significa que en comptes de 7 terawatts hora any, n'ha de consumir, s'ha de proveir de 14 terawatts hora any, gairebé el doble. Estem parlant, l'Apolo 11 es queda curt, home, amb això. Es queda curt i és principal, fonamental, que els polítics, primer, aprenguin una miqueta d'energia i segon, es creguin la transició energètica, si no, no es farà. Vaig pel sí, jo ja a l'hora que és proposaria fer una segona edició, però no, jo penso que s'ha posat de manifest en primer lloc la brillantesa dels ponents, per tant et felicito, Santi, i després la complexitat del sistema elèctric. El sistema elèctric és un sistema molt complex i que augmenta la seva complexitat i que per tant no podem anar amb solucions màgiques, parcials. Hem d'entendre la complexitat d'aquest sistema, però a més passa una cosa històricament, perquè històricament Catalunya ha fet transicions energètiques, va fer la transició del vapor, va fer la transició de l'energia elèctrica i ara ens trobem. I quina és la diferència? Que ara tenim el canvi climàtic, ara ens apreta el temps i per tant ho hem de fer. I lligant amb ell, lligant amb el que tu deies de l'Excel, jo penso que és l'hora de l'acció, és l'hora de l'èxit, és l'hora dels projectes, és l'hora dels enginyers i de molts altres. I per tant, jo penso que d'aquí em podria sortir una conclusió de dir no podem seguir com fins ara.
Si mirem les potències instal·lades els últims anys en energies renovables, no arriben ni a l'1% del que hauria de ser. I el problema on és? I com que és un sistema complex no hi ha un problema, però en diré un, que l'has dit tu a sobre, que és el pacte territorial. És a dir, necessitem superfície i necessitem que el territori no vegi una amenaça amb les energies renovables com ho ha vist tradicionalment. Jo recordo el mite de l'Antoni Sobirà sobre l'àguila de la cua barrada, no? L'àguila de la cua barrada era la que ningú n'ha vist mai ni una, era la responsable de que no es fessin molins de vent. Doncs no, hem de fer un pacte amb el naturalisme, hem de fer un pacte amb el territori, hem de fer un pacte amb els alcaldes i les alcaldesses del territori, sí, perquè vegin que això és un pacte de país. I per tant hem de demostrar que es beneficia el territori amb aquests parcs solars i amb aquests parcs fotovoltaics. I et demano, Santi, que seguim aquest debat. Molt bé. Centelles, i tot la prova. Pet Centelles, que és el col·lectiu... El col·lectiu CEMES. A veure, ha sigut molt interessant i molt excel·lent, i agafaré paraules de cada un dels ponents especialment, però sobretot a mi em preocupa molt en aquest moment el tema que ha sortit d'educació i de canvi de cultura i de comunicació. I llavors, per exemple, em preocupa que la nena que ha mencionat l'assumpte, que ho mou fa tanta rebestall per la lluita contra el canvi climàtic. I em fa l'efecte que aquí hi ha un error de comunicació, sí, perquè la gent està satisfeta, tothom està en contra del canvi climàtic, però hem d'explicar que és el canvi del model energètic, perquè el 90% del canvi climàtic deriva del model energètic. Llavors sembla que tothom està satisfet i tothom aplaudeix aquesta nena, però ningú sap el que vol dir lluitar contra el canvi climàtic. Nosaltres, formes de comunicació i d'educació. M'aniré a la terrassa que ha proposat la Carlota i baixaré a una cosa molt petita, però molt simbòlica, molt educadora o deseducadora, que són les terrasses de Barcelona a l'hivern consumint gas butà a l'aire lliure. Això és una gran aberració tècnica, perquè és difícil fer l'estimació, però m'hi jugaria qualsevol cosa que no arriba ni a un 10% de rendiment, i sóc molt generós, però és que a més vulnera d'una forma clara i directa la legislació actual. Hi ha el RITE, que és el reglament d'instal·lacions tècniques d'energia, que prohibeix en l'aire lliure cremar gasos o cremar productes que no siguin renovables. És a dir, si la bombona de butana que cremen fos de renovable, gas renovable procedent de purins, seria acceptable, però si no, no. I a més, té la paradoxa de que és una bombona de gas amb preu regulat, bàsicament adreçat a la població més pobra o més necessitada. I llavors, fer aquest dispendi brutal, això ja està anunciat, però jo dic, la càrrega de comunicació i de debat urbà que jo crec que s'hauria de provocar a la propera tardor sobre la prohibició de que les terrasses de Barcelona cremin gas a l'aire lliure, seria un bon moment per fer educació urbana i per aprendre què és el canvi climàtic també. I a més, veure que a l'estranger, a París, no hi ha bombones que cremin al carrer. Donen una manta i s'ha acabat. Només una última menció, el tema de l'autoritat energètica. En el meu llibret, que es titula Cap al 100% renovable, i parlo de la governança, hi ha una proposta concreta, que la paraula és ARME, que és Autoritat Reguladora del Mercat de l'Energia, i m'inspiro amb l'autoritat del transport metropolità, que ha sigut un èxit en aquesta ciutat. Moltes gràcies. Una pregunta pel públic? Estem acabant. Alguna pregunta més, digueu, i així ho agafem tot i ho contesten ells. Ah, tot això, fantàstic. Sí, no, perdó, no t'havia vist.
Jo el que volia contestar és el que s'ha dit. Perdona, que l'Ajuntament no havia fet res al havia dit res a aquest moment a l'Ajuntament. Sí, d'avui. Què ha dit? No és cert això que ha dit? Que no és cert el que ha dit o no? Que no ha fet res avui? A veure, mira, jo tinc comunicació amb la Janet Sanz. Ah, bueno. És molt llesta, és molt ràpida. Potser és que acaba de sentir el que dic jo i t'ho ha passat. M10, està activat el protocol per partícules, només afecta a obres en port. Estem atents al nivell de NOx per veure si s'acaba declarant episodi. Ara encara estem lluny. Això sí que comportaria restriccions de trànsit. Diu, llavors, en el comentari, diu, pots dir que per primer cop tenim protocol i en marxa la primera zona de baixes emissions de tot l'estat. Després diu, i no s'ha descartat possibilitats de fer peatge. Estem fent transformacions urbanes per prioritzar el vianant. No el cotxe, com mai, Meridiana, Superilles, etc. Enfortir el transport públic, carrils bici. Mai havia passat això. El nostre Madrid central serà tota la ciutat, no només la ciutat vella. Bueno, ja veig que estem en campanya electoral, tu. Jo pensava que vostès també estaven en campanya electoral. No, home, no. A part d'això, el que he de dir és que m'ha semblat superoptimista el que han dit, perquè hi ha moltes, jo ja deixo coses d'ecologia, hi ha científics i tal que estem dient perquè anem cap al desastre i que el desastre és inevitable. Llavors, i que no solament se tracta de fer que les privades d'allò, és que és el temps que corre, perquè el temps que corre són el canvi climàtic. Fa poc hi havia un article de Rafael Poc parlant de que es fan les geleres de l'Himàlaia. Això comportarà que els deserts i 2.000 milions de persones quedaran sense un desert. És a dir, el que anem és cap a un desert imparable, segons molts. I que dintre 60-70 anys, acabo, quan s'acabi el petroli, el consum d'energia que disponible baixarà un 40% o més, segons estudis que hi ha. Ara, cadascú fa els seus estudis perquè està relacionat amb el sistema capitalista. És possible un canvi, no solament cultural, però això està lligat a l'economia, és possible un canvi avui dia cap a una societat ecològica amb un sistema de creixement que no pot subsistir si no creixem, com és el capitalisme? És possible això? Hi ha una part de l'ecologisme que ho negui. No, escolta'm, aquí hem organitzat debats sobre el decreixement, ho saps tu molt bé, eh? O sigui, aquí avui toca aquest tema, però el tema del decreixement... No, però aquí avui no tocava el tema del decreixement, però ja l'hem introduït aquí. Jo penso que l'optimisme és una obligació i és una opció personal de cadascú. Jo estic bastant d'acord amb ell, però vull dir una cosa, ell ha dit, es pot viure 100% renovable, i tant que sí que es pot viure 100% renovable. L'únic problema és que els edificis de buit que tenen categoria D o categoria E, fins d'aquí 50 anys no ho faran. Aquest és el problema. Llavors, la rehabilitació és fotuda i cara. És a dir, quan jo he de consciència de temps, jo no nego tot això, i tant que si hem de ser optimistes, i hem de fotre tota la llenya al foc, no gasoil, llenya. Però això, el que ens hem de mentalitzar és accelerar. És a dir, insisteixo, és un titular la transició, estic molt més d'acord, cal una revolució. La paraula transició energètica és per donar-nos a entendre revolució. S'han tingut que inventar un titular perquè algú reacciona i estic d'acord, encara no saben de què estem parlant. Bueno, per això començava per aquí. Escolta, jo he anomenat un moment molt ràpid que al setembre del 2018 l'estat espanyol va donar una pròrroga de 2 anys pel cicle d'emissions de cotxes. Això què ha volgut dir? Ha volgut dir que durant 2 anys els cotxes podran continuar contaminant, fent trampes, pagant menys impostos perquè van referenciats a un cicle que ja no està aquí, ningú ha obert la boca. Portugal, els tenim aquí al costat, no ha fet la pròrroga i està fent una renovació brutal. I sabeu què ha volgut dir això? És que, a veure, la Generalitat enguany va fer un concurs públic de lloguer de 700 i pico cotxes. Va sortir de zero. Li van donar la culpa al cotxe elèctric. Només van sortir 3 cotxes de muntanya, no sé què. Llavors, s'ha fet una trobada de tothom que hi va participar on era veritablement el problema. El problema era que els fabricants van dir és que no us podem donar preu perquè no sabem quin cicle d'homologació s'aplicarà a Espanya. Si s'aplica el que està dient a Europa i que entra en vigència al setembre del 2018,
La major part dels cotxes que us podrem ofertar incrementen l'impost de matriculació de 0 a 4,75 o 6,75. Això va entre 400 i 2.000 euros per unitat de vehicle. Com que no sabem si ho aplicareu o no, aplicareu, no ofertem cotxes. No. 700 eren de qualsevol tipus, no se'n vol ofertar de cap. Clar, aleshores aquí tenim un problema. Estem parlant de que tenim pressa i el que no se'ns acudeix res més que donarà una moratòria de 2 anys. Per què? Perquè som un país que fabriquem cotxes. Evident. I per tant, quan es parla de transició energètica, portem molt temps dient que la transició energètica té a veure amb la indústria del carbó, perdoneu, i amb la de l'automoció. I aquí parlem de paraules majores. I aquest és el tema, no? Maria Àngels Pérez de Torre, que ha estat treballant a la Comissió Europea com a cap d'unitat de renovables. Sí, en política energètica. I tens la teva experiència en tot aquest any. La primera cosa que vull dir és que els coneixements hi són, i vostès, per exemple, n'han demostrat aquí sobre la taula. Tampoc, jo no sé definir-me en el que pot ser una transició, una revolució. Jo crec que el que té que haver és moviment, i el problema és que no n'hi ha hagut. Hi ha hagut molta inèrcia i moltes barreres. Jo quan he vist la xarxa aquesta, ha mostrat el poble nou, i d'aquesta jo hi era el programa, i es va financiar desenvolupament, però és que fa molts anys. Vull dir, i la primera directiva SAFE, que era d'eficàcia energètica, era del 92, crec. Vull dir, i el llibre blanc era amb les estadístiques en el 95. Jo ja he perdut la data. Vostè ha dit 27 o 17, jo és que ja serien 30 o 40. No, me sortia 27 no, i he dit 17 sí, perquè no, no, no però que vull dir que jo també, també m'equivocaria perquè diria si ho fa 4 dies. No, no, fa 4 dies, fa 40. No 40, però m'explico. Vull dir aquestes coses. Per exemple, vostè ha parlat això dels cotxes, però és que la directiva d'eficiència energètica se tenia que haver aplicat, hi havia un període, com es diu, transposició. I mentrestant, Espanya la va retrasar, l'IDAE no va fer, i es van construir milions de metres quadrats d'edificis sense cap... Però quan parlo de G, és que ni tenim l'escala per sota per classificar-los. I això s'ha fet pràcticament amb tot. Clar, és desesperant, perquè jo personalment, vull dir, clar que hi ha, jo per això dic, hi ha enginyers. Les tecnologies tampoc han canviat tant, perquè en fotovoltaic es portem des dels anys 70, que s'està investigant. Però, vull dir, clar que hi ha canvis, però vull dir, no hem d'esperar que hi hagi molt, però en canvi sí que ha baixat molt de preu, que això vol dir que les coses estan a l'abast. Per exemple, però hi ha una sèrie de característiques. Una, a mi em fa l'efecte que sense bona regulació o normatives o com vulguin, i a més que siguin aplicables, perquè la certificació dels edificis, nosaltres quan vam fer la primera directiva ja dèiem que s'havien de crear 200.000 llocs de treball a Europa per controlar. No s'ha fet res. No van fer ni les escoles, ni van crear com es diu això, estudis reglats, diguem-ne, per gent que pogués fer-los. Van passar olímpicament. Bueno, clar, quan no es fan aquestes coses, miri, vostè pot posar totes les estadístiques i tots els plans que vulgui, que no s'arriba a res. Espanya estava, quan van fer les primeres, el llibre blanc d'objectius 2010, estava a la mitja, no a la mitja europea, estava per dalt, pràcticament no havien de fer res. I han passat, i Alemanya tenia un 3% de renovables, el share. El Regne Unit 1,2 o alguna cosa així. Espanya estava que ja no havia de fer res. Ara Alemanya ha pujat i Espanya ara li falta molt. Quan diuen que arribaran un 70%, per l'amor de Déu, si no han sabut arribar ni al 20%, qui vol que arribin al 30 i al 40 i al 70? És impossible. D'aquesta manera, personalment, sí que sóc desconfiant. I després hi ha una sèrie de coses que, molt concret, res, un moment, no, no, que sí que vull dir és, per exemple, vostè ha parlat molt bé del que són els consums d'energia primària i tot. Hi ha una cosa per mi fonamental, que és els consums, a part que s'han de diversificar, calor, força, vull dir, això, evidentment, hi ha una altra. Hi ha una part de l'energia que és un servei públic, és a dir, és un dret. És un dret. I això seria la que s'utilitza per viure, el que necessitem per viure. Això no és un consum normal. Per mi, crec que mereix que hi hagi a tota la legislació un tractament diferent, perquè llavors ja no parlaríem de pobresa energètica, si parlem que els individus tenen dret. I estic parlant d'individus, això ja
vol dir el que vol dir, és una part només del consum. I després l'altre és el de, diguem-ne, servei productiu. És aquest, tot el consum energètic que es fa servir perquè hi ha un negoci, sigui del tipus que sigui, ja sigui o també un hospital o aquests serveis. Si no es fa aquesta distinció, no es pot arribar enlloc. Per què? Perquè pagar la mateixa energia, uns, al contrari, fan més barat aquells que són productius, quan aquells poden repercutir el preu i en canvi les persones individuals no. O sigui, això ja és un problema que s'hauria de pensar i reflectar i canviarien molt els projectes. I després hi ha una altra cosa que són lo de les solucions de xarxa per a les ciutats. És que el que no podem pensar és justament, Espanya ha hagut dues crisis de la termosolar, no és termosolar, és solar tèrmica, perquè la termosolar seria la de... Exacte, seria l'altra. Llavors, vull dir, amb solar tèrmica plana, diguem-ne, Espanya ha hagut milers i milers de metres quadrats que s'han podrit. I a més això és material, quan diem parlant de deixalles, això seria amb coure, tu saps la quantitat de metres de coure que s'han fet malbé i que no ens han fet servir? Llavors les solucions individuals, aquelles tan maques que quedava el Small is Beautiful, que a mi també m'agrada per algunes coses, amb energia no funciona sempre bé, no funciona sempre bé. És millor que si és un edifici gran que hi hagi algú que se n'ocupi de la instal·lació i que els altres l'únic que facin sigui fer-la servir. Perquè hi ha aquest autoproducció i autoconsum, queda bé, però en ciutat jo penso, vull dir, crec que ho hem desenvolupat bastant, la qüestió de xarxa s'ha deixat de banda i sobretot la xarxa de calor i de fred, a més ha d'estar molt concretament amb el territori. Després ja, i no hem parlat aquí d'altres sectors que consumeixen energia molta, a part de la mobilitat, però vull dir, són per exemple el sector agrari, i hi ha una quantitat de problemes aquí. En fi, penso que... Gràcies, que jo penso Maria. Només que féssim uns quants passos, si és transició o revolució, jo ja m'és igual el nom que li posem, però sobretot que facin alguna cosa. Sí, que sí. Breument, ja sí, estem acabant. Molt breu, d'acord amb tot, excepte un petit matís amb una cosa, que tecnològicament no s'ha avançat. Precisament... No, però vull dir, a veure, la solar, o sigui, la fotovoltaica és més barata perquè els panells no són iguals que eren. I després amb la tecnologia s'està estudiant una cosa durant un temps i llavors pam, hi ha una disrupció. La pròxima disrupció és la capa fina, que està molt a prop. I en el món de les... Fa anys que estem amb això. Però, per exemple, mira, jo vaig estar en un centre de recerca 2 anys i mig. Quan hi vaig entrar, l'eficiència era de 6,4. Quan me'n vaig anar, era d'11,8, amb 2 anys i mig. S'evoluciona. I després, amb un altre camp en el que s'evoluciona molt ràpidament és en el de les bateries. Tenim l'iolític. No, des d'aquest punt de vista, d'acord. Però dintre de cada àmbit, els avenços tecnològics són molt importants. Aquí anava, aquí és anar. Hi ha l'hidrogen, sí, que es pot emmagatzemar i es consumir. Per exemple, és l'hidrogen és un gran desconegut. També fa molts anys, sí. La bateria va molt més per feina. Ja no necessitem anar per feina. Sí, sí. Bueno, però dintre de l'emmagatzematge també tens el flux que està venint a marxes forçades, que la BMW ja en té una planta que li està funcionant perfectament, o sigui, on l'electròlit està separat dels electrodes i són uns dipòsits que ni pots tenir tant com vulguis, etc. Breument, es veu que la Janet Sanz ens està controlant, perquè li acaben de contestar dient que el que acabes de demanar diu que això quedarà prohibit l'any 2025. Ho tenen previst pel 2020. Veig que ens estan vigilant. Qual és el positiu? A veure, per favor. Pregunta curta i contestació ràpida. Sí, perdoneu la ignorància. El diumenge vaig estar en una sortida d'una gent que té pandes. I es va parlar d'això de les cotxes, del futur, i va sortir el futur dels cotxes elèctrics. I llavors va sortir el problema de que havia un problema també amb els cotxes elèctrics, que és que les bateries també contaminen. Les bateries dels cotxes elèctrics.
Sí, jo no l'havia, o sigui, era una cosa nova i em vaig quedar amb aquest problema, no? Bé, a veure, l'única indústria que no contamina és la que no existeix, aquest és el punt de sortida. A partir d'aquí la bateria contamina igual la del cotxe que la que hi ha aquí dins, que hi ha la que hi ha aquí, perquè són exactament iguals en diferent tamany. La diferència és que aquestes, les que hi ha aquí dins, les que hi ha aquí, les que hi ha en el telèfon mòbil, aquestes són tan petites que quan perden la seva capacitat i vostè es desfà del seu telèfon, oi que no sap on va? Aquí tenim un problema. En els cotxes no és així. En el cotxe, a la bateria, quan n'ha sortit que ja t'agrada més o que la bateria s'ha fet perdut eficiència, continua sent molt grossa. Aleshores, començarem a veure, i això serà molt aviat, parcs solars i parcs eòlics que no es deixen construir si al seu costat no hi ha emmagatzematge. I d'on surt aquest emmagatzematge? Són les bateries velles dels cotxes que es posen dins d'un contenidor com aquests dels ports, a dintre, carregat d'aquestes bateries. Són bateries velles pel meu cotxe, però són, això és la segona vida, però és que en veurem moltes de vides per una mateixa bateria, perquè és clar, de 60 kWh que té una bateria d'un cotxe, a casa meva, que puc necessitar una instal·lació d'autoconsum 2,2, la feinada que hi ha per tot mig, per tant, no pateixi, que van molt buscades, i no seran un residu fins d'aquí molts i molts anys. Les que hem de reciclar, les que hi ha aquí, aquí això sembla que no se'n parla. Si un altre dia vaig... Que en el 5G n'hagin parlat, no? No, Mónica, presentat. Si un altre dia vaig, ja directe. Jo vull més avançar que el camp de futbol de l'Àllex, que està a Holanda, que té menys insolació que aquí, va amb energia fotovoltaica, i el mateix de maig durant tota la setmana a l'hora del partit es fan bateries de liti de cotxes usats que no serveixen per l'Àllex. Sí, senyor. Això és inimaginable al camp del Barça. I esperem que guanyi amb el Madrid. Estem pendents de si guanyem el Madrid, però en canvi això no... Bueno, per favor, alguna última pregunta? És l'última o no? Pregunto. Dos, per favor, pregunta i ràpida resposta. D'acord. Bueno, tenia moltes, reduiré. Em sap greu perquè he marxat el que ho ha dit, que està demanant, perquè els del poble no volen que en els seus prats fiquem tot de molins. Sí. Llavors, abans de ficar molins en els seus prats, sí, a part del que costa fabricar el molí, dedicar tota aquesta inversió a baixar el consum energètic. I tanta electricitat tampoc no cal, perquè molts cops tenim energia tèrmica del sol, la convertim en electricitat, la canviem de corrent continu a corrent altern, li pugem l'amperatge, li baixem l'amperatge, d'això... i la transportem i al final hem acabat allà perdent la meitat de l'energia que teníem. Quan, si volem calor, podem escalfar amb la calor directament. I a més que has parlat del sistema de calefacció centralitzada, doncs més fàcil encara tenir a sobre de les teulades un munt de miralls que apuntin tots a cada dia a l'Eixample, doncs tenir una torre i que tots els miralls apuntin a aquella torre. I allà tenis la calefacció centralitzada i el que la torre Collserola la convertirem en una torre de sal. La torre Collserola, jo estava pensant en les centrals tèrmiques del Besòs. Ets antiòlic o què? Llavors, i una altra cosa, ara, igual que hi ha representació de Barcelona en Comú, també el sector més ecologista més radical de Barcelona és capital, també estem aquí, i el dissabte, aquest dissabte a les 10 del matí, elaborem el programa amb la gent, no? Aviam, no traurem gaire regidors, però tots els altres ens copien, llavors. És clau. Llavors estaria bé que vosaltres, que enteneu del tema de l'habitatge i de com ha de ser, vinguéssiu per convencer que la gent que ve a parlar del seu llibre i tal. Quina plataforma és aquesta? Barcelona, coneixeu les primàries? Sí. Doncs a Barcelona es diu Barcelona és capital. Doncs aquest dissabte, on és? A Graupera. Però què, esteu en la candidatura de Graupera, perdó? Sí, jo sóc el que la tanca, jo la tanco a tanques la candidatura de Graupera. Però bueno... Bueno, està bé. Comenceu a Graupera, que és un... Clar, però vull dir... Comenceu amb en Graupera, que és un bon liberal, que apliqui l'ecologia en el seu programa liberal. Perquè vingueu i ens ajudeu a convèncer el Graupera. Vale, vale. Aquest dissabte... Perquè, bueno, jo hi he parlat amb en Graupera i... O que no es presenti i que no divideixi el vot de l'independentisme. Bueno, endavant. Vale, vale.
Home, no, si no dic el contrari. Endavant, tu, endavant. Quan més serem, més riurem. Jo, bueno, intentaré ser molt ràpida així... Quan més serem, més riurem. Ai, perdó. Intentaré ser molt ràpida així com escueta. Jo he estat escoltant totes les vostres explicacions i des del meu absolutament desconeixement de l'energia i del seu funcionament, no estic en contra, ni molt menys, de tot el que esteu dient, però no veig que sigui la solució. Yeah. És a dir, ho veig com una transició més que una solució definitiva, que és com que també el que estàvem dient. Per què? Perquè bueno, penso que la podem plantejar la pregunta de si les renovables són renovables. És a dir, són 100% renovables les renovables? I a partir d'aquí anirem desgranant i entrant en aquesta complexitat que hem estat parlant tota l'estona i veurem que no. És a dir, hi ha molts processos, hi ha molt tractament de residu que sempre hi és, com hem dit, no, que és una cosa que sempre hi estarà, i en bateries n'hi ha molts processos i és a dir, que no vull ni molt, ni molt menys com desmentir tot el que esteu dient, però és una realitat. Llavors, trobo un discurs molt vinculat i molt allunyat com d'un ecologisme perquè es contamina amb les renovables. I això és l'actualitat, que la innovació i tot que també hem estat parlant és una cosa que està a l'ordre del dia. I això és cert, però és una realitat. I també bueno, penso que també està molt lligat amb el consum energètic. És a dir, que estem incrementant l'eficiència, però també ho estem fent amb el seu consum per poder continuar innovant. Llavors només volia aportar una mica aquesta visió més romàntica, més crítica, però res. I així doncs acabem amb la cloenda. No t'ho pots imaginar, no t'ho pots imaginar el canvi que suposa passar de l'energia nuclear a les renovables. És brutal. Ja saps el que suposen els residus que tindrem als covandellors i que tenim i que tindrem si continuen allargant la vida de 40 o 50 anys Endesa. Si Endesa allarga la vida de les nuclears 50 anys més, aquests residus no perdran radioactivitat ni en 4 i 5 generacions. O sigui que no és el nivell de l'energia solar ni eòlica. Llavors això, ja només amb això hi ha la pena lluitar per aquestes energies. I tots aquests temes de residus, això aniran resolent, el silici. Aniran sortint noves tecnologies que milloraran molt l'eficiència de les renovables, però no hi ha comparació. És com de la nit al dia, vull dir. Molt bé, moltes gràcies. Què? Sí. La nuclear està pensada perquè sempre hi hagi un evident serveix tot, per això la posen de base i amb unes quantitats de bombes. I com a mullen els embassaments reversibles, el bombeig que ha fet servir aquest sistema. Però... Aquest senyor ha treballat amb una nuclear, eh? Sí. Sí. I ara és renovable, ara és ecologista. Ja ho era. No. Ara em faràs dir que... Ens atacava. No entrem en coses personals. Això és un estudi d'intel·ligència. Això és un debat per un altre dia. Això és un debat per un altre dia. Ens va fer patir, però ara te perdonem. Has evolucionat positivament. És una mostra d'intel·ligència. Les centrals nuclears, la variació de potència no es pot fer ràpida. S'ha de fer amb un pendent, amb una rampa, diríem, que és clar, això vol dir que no la pots fer servir per atendre necessitats puntuals d'un moment determinat. I per això normalment funciona en una marxa constant. Sí que pots baixar aquesta potència i dir produiré menys, però produiràs menys al cap d'una estona, i una estona llarga. Aquesta és una mica... I en quant a que m'he reconvertit, jo crec que no. I ara també et diré una altra cosa. Jo vaig deixar el món nuclear en el moment en què em van proposar la direcció de, la central, de dues centrals nuclears. Doncs és que ja... No, a veure, és que... Gràcies, i enxufeu-vos a la luz, eh? Enxufeu-vos a la luz, o som energia.